Hola, bona tarda. És un honor per mi presentar aquest simpòsium, aquest acte d'inauguració. És el 9è simpòsium europeu dels laboratoris clínics i la indústria del diagnòstic in vitro. El primer de tot, volia donar les gràcies principalment a la doctora Dolors Dot, presidenta de la societat, però a més ha estat en el comitè organitzador per la seva energia, la seva empenta, la seva dedicació, juntament amb la Diana Arbiol i també el comitè assessor que estava format, que està format per la Luz Macruz, Dolors Fernández, Eva Guillén i Carme Villà. Bé, aquest any la CCLC, en col·laboració amb l'Associació Catalana de Ciències del Laboratori Clínic, ha decidit dedicar aquest simpòsium a les anàlisis urgents en el laboratori clínic. Aquest simpòsium està organitzat en forma de debat, no hi haurà presentacions convencionals en plan de diapositiva, i tot això és per fomentar la interacció entre els professionals, el debat, la proposta d'idees i la interconnexió entre la gent, que creiem que és molt important. Aquest debat, aquest simpòsium té 4 sessions. La primera serà aquesta tarda, a l'acabar les presentacions i l'acte d'inauguració. Però primerament, l'Ariadna Arbiol presentarà una enquesta que s'ha fet a tots els laboratoris d'arreu de Catalunya que tenen anàlisis urgents, una mica per saber com és la situació actual dels laboratoris d'urgències a Catalunya. En aquest simpòsium participaran professionals en totes les taules molt prestigiosos de Catalunya, però també hi ha ponents de la Paz de Madrid, d'Andorra, de les Illes, de Palma de Mallorca i d'altres laboratoris d'Europa, com és França i Alemanya. Després de la presentació de l'enquesta, l'Ariadna Arbiol moderarà la primera sessió. Aquesta sessió va dedicada als models dels laboratoris d'urgències. L'Ariadna Arbiol, ja la coneixeu, però és especialista en bioquímica clínica i està al laboratori clínic de Just Oliveres, que és la primària de la Metropolitana Sur. En aquest debat es parlarà dels avantatges i inconvenients dels laboratoris d'urgència separats o bé integrats amb la rutina, també dels laboratoris de 24 hores i també de l'organització dels laboratoris d'urgències en altres països. Després d'aquesta sessió tindrem l'assemblea de la societat, que serà a les 7 de la tarda, en primera convocatòria, en segona a les 7 i mitja, i paral·lelament a les 7 de la tarda hi haurà un acte que serà la visita guiada a el que és aquest edifici, que és l'Institut d'Estudis Catalans, que és un edifici del segle XVII i que abans era la Casa de Convalescència. Finalment, a les 9 de la nit acabarem el dia amb un sopar, que serà la Font d'Espanya. La Font d'Espanya té una sala que és modernista, que està dissenyada, que és la Sala de les Sirenes. Ha estat dissenyada per un arquitecte molt prestigiós, que és Domènec i Montaner. I el sopar serà a les 9 de la nit i espero que gaudiu del dia. Després, demà, queden 3 sessions. La primera d'elles, la primera sessió, és un tema molt important, que és l'acreditació dels laboratoris d'urgències segons la normativa ISO 15.189. Aquest debat estarà moderat per la Glòria Sòria. La Glòria Sòria és doctora en biologia, especialista en microbiologia i és directora tècnica del Laboratori Cervà Internacional. Aquí es tractaran tots els temes relacionats a aspectes tècnics, millores i dificultats en la implementació de l'acreditació ISO 15.199 en el laboratori d'urgències. Després farem una pausa cafè i a continuació la segona sessió de demà serà sobre els aspectes crítics dels laboratoris d'urgències. Aquesta sessió estarà moderada
per la Eva Guillén, és doctora en Medicina i és la coordinadora de Bioquímica i Immunologia de CatLab. És màster en biomarcadors i patologia cardiovascular i també tutora de màsters en la UAB i en la Pompeu i Fabra. Després d'aquest acte tindrem un recés amb un cafè i, no, perdó, després ve el dinar, que és a les 13 hores, a l'una i mitja, que serà aquí a la seu del Congrés, a baix al pati i als jardins, serà a peu dret, tindrem una estona des de la una i mitja fins a les 3 de la tarda, que començarà la quarta i última sessió en la qual es parlarà de les propostes de la indústria del diagnòstic in vitro en els laboratoris d'urgències. En ells participaran empreses com són Abbott, Beckman, Roche, Siemens i Werfen. Cal destacar que jo crec que aquestes trobades entre els professionals de laboratori i la indústria del diagnòstic in vitro són molt interessants, ja que l'objectiu final de tots és assolir l'excel·lència en el diagnòstic per part del laboratori clínic. I, per altra banda, juntament amb la capacitat de gestió que tenen els laboratoris i la implementació de noves solucions de la indústria que fan processos més eficients, que ajuden a la sostenibilitat del sistema sanitari i, per tant, contribueixen a millorar el benestar de la ciutadania. Aquestes sessions seran gravades sempre amb l'autorització dels ponents i després quedaran penjades tant a la web de la CCLC com a la web de la Societat Catalana de Biologia. No sé si esteu veient, sí, aquí a la pantalla també disposem de Twitter amb un hashtag o una etiqueta que es diu LabUrgencias ACCLC, per si voleu fer comentaris o intercanviar opinions. Per altra banda, també disposeu de wifi amb un codi, un username i un password que podeu connectar en el moment que vulgueu. No volia acabar sense donar les gràcies als membres de la Societat Catalana de Biologia, principalment a la Maria Àngels i també a la Maite Sánchez, per la seva col·laboració i participació en la secretaria tècnica d'aquest congrés. Per suposat, també a la indústria del diagnòstic in vitro, als membres corporatius i també als col·laboradors, que gràcies al seu suport podem realitzar aquests actes. Després, ara tenim la conferència inaugural i vaig presentar el doctor Galimany, que és el que hem encarregat donar la conferència. Jo crec que el doctor Galimany és conegut per tots, té una llarga trajectòria, conegut i amic. Té una llarga trajectòria professional en l'àmbit sempre de la medicina pública hospitalària. Té un currículum molt llarg que no puc dir sencer. Ha treballat a l'Hospital Clínic, a Bellvitge, Hospital Germans Trias i Pujol i finalment l'any 1999 va ser anomenat director de laboratori de la Vall d'Hebron fins a l'any 2003. Ha estat fundador de la Societat Espanyola de Química Clínica i Patologia Molecular, ha estat president del Comitè Científic, ha estat vicepresident i president de la societat en diferents etapes de la seva vida i superada la seva vida professional, absent actualment en el món de la bioquímica, s'ha dedicat a la seva afició preferida, que és la música. I doncs en aquest àmbit ha realitzat moltes xerrades i també, sobretot, en l'any 2006 va fundar l'Associació d'Amics de la Música i des d'aleshores fa cicles de concerts de música clàssica en les distintes modalitats. Bé, us dono la benvinguda a tots. Espero que aquesta experiència us agradi i també que la vostra estància a Barcelona, aquesta fantàstica ciutat, sigui molt agradable i us deixo a la conferència del doctor Galimany que es titula L'art de la música i la ciència de la medicina. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, presidenta. Moltes gràcies, Dolors, i tot el comitè organitzador per haver-me convidat a fer aquesta xerrada inaugural, que espero que en l'hora que és i el contingut que no us faci entrar molta son, però bueno, esperem que no sigui així, perquè ja després de 9 anys d'estar desconnectat de la vida hospitalària i de la bioquímica i tot plegat, clar, si no estàs treballant en un hospital, dedicar-te a la bioquímica és totalment impossible, és inútil, no? I inclús fer un seguiment, perquè és una ciència que està canviant dia a dia i en 24 hores està passant d'un lloc a l'altre, i llavors si no estàs dintre és impossible fer el seguiment. I llavors, bueno, jo em vaig dedicar a el que sempre m'havia agradat i havia seguit, però ara d'una manera ja, pues mira, més en plan de distracció i d'ocupació, que va ser pues a la música. I com ha dit la Cruz, pues vam fundar allà al meu poble, a Valls, vaig xiquets i calçots, no? Pues allà vaig fundar l'Associació d'Amics de la Música de Valls, i fem anualment pues un cicle de 20 o 22 concerts de diferents modalitats, i bueno, estem bastant contents perquè es van anar mantenint bé. Com som una entitat privada sense ànim de lucre, no tenim dèficit. Si fóssim de l'administració tindríem dèficit, però nosaltres no en tenim. I llavors, amb això ocupo moltes hores i em passa molt ràpid el temps. Jo suposo que amb l'edat també passa ràpid el temps i s'ha d'aprofitar molt i ocupar-lo molt. I llavors, quan em van proposar fer aquesta conferència inaugural, pues, jo el que vaig pensar va ser que tenia que fer alguna cosa de la música, i què millor que la música dedicada a la seva relació a la medicina, que és molta i de sempre. O sigui, que sempre ha tingut una considerable relació des de temps immemorials, i apareixen constantment a través de tota la història, en el transcurs de la història, junts la relació música i medicina. I això ha sigut en tots els països i en totes les èpoques, on nombrosos professionals de la medicina i de les professions sanitàries pues, han estat fent activitat dintre de la música, han mostrat sempre una estimació per l'afició a la música mitjançant la participació d'una forma activa o passiva, i sobretot participant doncs, en concerts públics i assistint-hi. A més, molts dels que són professionals sanitaris es dediquen també amb un especial cel a fer música, ja sigui d'una manera particular a casa seva o també compartint-ho amb els amics, i recordant també tots aquells que, tot i que no tenen cap habilitat com a intèrprets i que ho fan molt malament, o són molt mals intèrprets o canten molt malament, però estan entre els assistents que més gaudeixen a les sales de concerts. I llavors ens podríem preguntar, perquè clar, hem vist moltes vegades que jo quan estava a Can Ruti vam muntar una coral, i allà doncs, anàvem després de dinar a ensejar la coral, i inclús vam fer un concert el dia que van inaugurar l'àrea de pediatria. I ens podríem preguntar què fa que molts d'aquests professionals tenen una atracció i una percepció especial per la música. Per què, no? I llavors el que penso que la raó podria ser, o podria ser una mica una explicació, potser agafant-ho una mica amb pinces, de que s'enfronten a diari amb la malaltia, amb el sofriment i amb la mort dels pacients, i la necessitat imperiosa de tindre algú que els doni un efecte benèfic i reparador, això els hi pot oferir la música, cosa que no requereixen altres professions d'altres professionals. I els professionals de la salut no es limiten moltes vegades a gaudir amb una implicació directa de la música i amb la música editada. No. La seva profunda afició va molt més enllà, i el que fan la majoria de les persones i es transporten ells mateixos a estudiar
i escriure sobre temes musicals, ja sigui amb revisions que es publiquen amb programes de concerts o bé amb llibres sobre qüestions musicals. Per exemple, hi ha un llibre de text que és el referent pels violinistes que està escrit per un famós fisiòleg que és el doctor Trendelenburg i aquest va escriure un llibre que és la referència pels violinistes. I també són metges els autors de llibres importants sobre grans músics. Per exemple, el doctor Alois Greizer va escriure sobre Mozart, va fer una biografia de Mozart, i el doctor Schweitzer, que és autor magistral d'una biografia de Johann Sebastian Bach, una biografia molt interessant i considerada com una de les millors. Llavors podem pensar, o ens podríem preguntar, quan i com comencem a trobar en la humanitat i en el món la relació entre la música i la medicina, o entre la música i la salut. No? I llavors diríem que mitjançant el cultiu de la música assimilen l'equilibri interior. Aquesta frase, que és una frase de Confuci, que és d'uns quants anys abans de Crist, dona un significat pels humans que no es pot expressar millor que amb aquestes paraules. No? I tenint en compte que la natura humana suposa ni més ni menys que el desenvolupament harmoniós de totes les qualitats, tant morals o intel·lectuals que poden representar per les persones, amb el seu humanisme essencial, aquí és allà on es pot trobar el primer origen d'aquest interès per la música. I de fet, entre les arts, només la música sembla que sigui aquella que tingui una facultat d'agrupar tots els valors fonamentals com pot ser l'ètic, el moral i l'estètic. Intervenen amb l'establiment de l'harmonia, que l'harmonia és molt important ja que formula l'ordre espiritual interior tan necessari per la grandesa de tota la humanitat. Fins i tot tenim el cas doncs, de Sant Agustí, que de Sant Agustí, per qui l'assoliment d'un ordre superior era l'essència dels coneixements musicals. I com ell mateix va dir, només a través de la música és quan experimentem l'alegria quan arriba a l'esperit, que valora la importància de gaudir dintre de l'esquema universal de totes les coses. Fins i tot ens remuntarem més i anirem a l'antiga Grècia de Pitàgores i Plató, on la música es va considerar no només com una cosa màgica per a distreure a la gent i perquè gaudeixin d'aquest art, no? Sinó que ho van considerar com un sentit superior, un element fonamental en la contextura còsmica. I així tenim que Plató va classificar la música en tres apartats. Una era el que ell deia que era la música mundana, que és en aquella època que estaven molt aficionats a l'astrologia, deia que la música de les esferes o l'harmonia còsmica. Així la definia ell com la música mundana. Després una música humana, que és l'harmonia psíquica que agrupa l'ànima i el cos. No? I després les músiques instrumentals, que són els sons musicals audibles fets per veus i instruments. Aquest concepte també el va adoptar posteriorment el Boethius, que era un filòsof romà i també va ser un ministre nefast de l'emperador Teodorico, i aquest va observar les mateixes relacions harmòniques i rítmiques que imperaven en el cos i l'esperit de la mateixa naturalesa humana, tal com es troben en els moviments, ells ho relacionaven amb els moviments dels cossos celestes i en els intervals de l'escala musical, que escrivien i pensaven molt i parlaven molt d'aquesta relació que hi podia haver-hi. De totes maneres, hi va haver una interpretació més elegant, que va ser la de Kepler, que era un astrònom que després es va transmutar en matemàtica a l'alta Àustria,
l'any 1612 i va donar una interpretació musical a l'harmonia de l'espai exterior. En la seva obra, que es diu Harmonia del món, va trobar l'evidència d'una sinfonia simfònica en el comportament rítmic dels planetes. Tot el moviment dels planetes, bueno, ells ho interpretaven com que si tinguessin aquesta relació de la música, que la música fiu al cap es mou amb temps i amb ritme, no? I és sorprenent i fascinant com podríem veure que totes aquestes velles i una mica fantasioses teories, idees, es traduirien en els temps més recents a través de la teoria de la relativitat d'Einstein en l'esperit del segle XX, que com exposa Harburger, deia que es basa en els principis, Harburger deia que es basava tot en els principis geomètrics còsmics d'un univers multidimensional en què la diversitat de la dimensió de la relació entre el temps i el to musical, això és, diríem que seria un compàs de la música, no? Perquè porta un temps més el to, que és la base de la música, el que s'estava dient d'aquest espai musical, encaixa perfectament en el pla mestre d'un univers geomètric que deien llavors que era el que ells veien i consideraven. Aquests personatges antics tenien un primer concepte de la música, que era la música humana en essència, i que seria un principi d'unió del cos i de l'esperit de l'home. I així com a part del seu cos també consideraven i fonamentaven tot això quan van conèixer l'efecte del pols cardíac humà. Aquesta concepció es remunta a un metge grec que es deia Heròfilo, que estava a Alexandria 300 anys abans de Crist i que s'adoptà en la teoria mèdica musical de l'edat mitjana. Van adoptar aquesta teoria d'aquests 300 anys abans de Crist, l'edat mitja, i ho va adoptar un altre metge que es deia Roger Bacon, que era un anglès, un científic i erudit en anglès, que en una obra que va escriure que deia Opus Tertium, a l'any 1267, demostrava que els batecs del pols segueixen les mateixes lleis i ritmes com ho fa la música. Ell va introduir el concepte de pols en la disciplina de la música i va exigir a tots els metges, els hi va exigir que tenien que fer uns estudis i graduar-se. Per poder-se graduar en medicina tenien que tindre uns coneixements de música o si no, no passaven la graduació. O sigui que tots els metges d'aquella època, tots sabien, almenys tenien una formació musical també del corresponent en aquella època, no? A més, hi havia també el filòsof i metge musulmà Avicenna, que dedica un capítol del seu llibre Cànon de la medicina, aquesta associació entre el pols arterial i la música. Quan van traduir de l'àrab al llatí aquest llibre, que és un llibre que en aquella època era molt important, va ser el que va més influir més en l'edat mitjana en els països occidentals i a través de la teoria musical mètrica, la teoria de la música mesurada, doncs el pols humà d'Heròfilo va tenir un espai fixe en l'ensenyament de la medicina. Ja amb uns anys més antics, això ja havia posat en pràctica Galen, que s'adonava que l'ideal per un metge en aquella època, per aquestes interpretacions, era tenir una completa educació liberal on la música i té un lloc molt especial. Aquesta idea la va adoptar també Cassiodorus en l'alta edat mitjana. Però finalment, mitjançant la implantació d'un curs bàsic obligatori, l'educador anglès Alcuin, en la cort de Carlemagne, situa la música com a matèria integrada en l'estudi de la medicina en els anomenades set arts liberals. Per tant, no ens pot sorprendre doncs, que per allà al segle X l'estudi de la medicina pressuposava tindre una relació o un estudi en el món de les arts i així es va convertir
en una condició que s'exigia en els currículums del segle XIII. Per exemple, des de 1426, a la Facultat de Medicina de París, era obligat que els estudiants de Medicina superessin els exàmens en les diverses matèries de l'arts liberals abans de rebre el grau de doctor. D'altra banda, com que els candidats pel màster en les arts requeria fer un curs de música, podem assumir que a finals del segle XIV cada estudiant de medicina havia fet un curs complet de la teoria musical. Amb l'obra de Leonardo da Vinci, el primer, que va ser el primer en realitzar una mesura sistemàtica temporitzada del pols humà, en el segle XVI ja va evidenciar el començament d'un nou capítol entre la connexió del pols i la música. Aquest enfocament, utilitzant la notació musical en l'estudi mèdic del pols, va durar fins a principis del segle XIX. Després, el treball que marca tota una època és el del metge francès René Laennec, que quan feia una auscultació tractava d'il·lustrar els diferents sons patològics que sentia a través de les artèries amb l'ajuda d'exemples musicals que ell havia sentit o que havia observat. I els primers inicis de la inclusió de la música en la teoria i pràctica mèdica, quan la música i l'art de la curació estaven encara inseparablement molt units, es perden en les boires de la història. En aquesta connexió, l'anomenat cant de la curació sembla haver jugat un paper molt important. I així tenim que, per exemple, en Homero, quan descriu l'Odissea, sent que està curat pel cant dels fills d'Antolicus després d'haver estat ferit per un senglar que el va atacar mentre ell caçava. I també li diu a la Ilíada, en una forma especial de cant de curació, un himne al qual van cantar per prevenir malalties epidèmiques i segons diuen i estava escrit en aquests llibres, tenia un bon resultat. Però la noció mística del poder curatiu de la música s'expressa en un conte que correspon a l'any 665 abans de Crist, que explica com Taletes va arribar a Esparta des de Creta en la licitació de l'oracle de Delfos, va alliberar per la seva cançó el poble de Lacedemont de la peste. L'antiguitat de l'ús de la música en la curació incluïa, a més de la cançó, dos instruments. L'aulos, que era un instrument de llengüeta semblant a lo que és a l'oboe, i també la quitara, que era similar a l'arpa o a la lira. La seva base era que el seu to era capaç d'evocar diferents actituds emocionals i ètiques en les persones a l'escoltar la música. Un altre exemple, que és l'Asclepíades, que utilitza l'efecte excitant dels aulos. Els aulos, us he dit que era aquest tipus d'instrument que tenia semblant a l'oboe. Tenia un efecte excitant i aquests instruments de vent i fusta per tractar a persones que pateixen depressió per la seva melanconia. L'instrument favorit, però, era la lira. Amb el seu so suau i la música introspectiva, es va dir que purgava l'ànima del seu residu de luxúria i passió. Això ho deien aquests personatges. Al segle XIII la música va ser inclosa com una de les mesures mèdiques més importants per frenar el procés de l'envelliment. Roger Bacon va ser el primer a cridar l'atenció sobre el retard dels símptomes de l'envelliment a través de la música. O sigui que escoltar música doncs allarga la vida. Després tenim que sobre aquest tema, Gabriel Ferbi, en el seu Gerontocomia de l'any 1849, va ser, que aquest és el primer treball publicat sobre
gerontologia, explica aquest efecte per allargar la vida, ja que a través de la seva regularitat matemàtica que té la música, està especialment relacionada amb l'harmonia interior dels humans. Aquesta opinió també va ser presentada per Francinus Rachinus i en el seu llibre publicat l'any 1627, Gerocomia. A més del seu ús en gerontologia, la música com a mitjà de sanar va aconseguir la seva major incidència en el tractament de malalties mentals, de nou en relació amb la melanconia. Com ha assenyalat Raymond Minderer en la seva obra Trenodia Mèdica, publicat l'any 1619. En aquest escrit, un danès, Olaus Borrichius, va comentar que la música no va ser inventada simplement per espantar les malalties, sinó que va ser per tenir un efecte en l'ànima de la humanitat. I aquesta afirmació aparentment va ser conseqüència de les nocions purament teòriques i de vegades una mica, podríem dir, també infantils, dels efectes de la música que havia estat importat en l'Europa occidental a l'edat mitjana. Llavors tenim que en el Missurgia Universalis de l'edat mitja, que és d'un jesuïta, va explicar que el músic obre els espais d'aire, és a dir, els pors del cos, perquè si els hi obre els espais aquests, el que permet és escapar els esperits malignes que causen la malaltia. Hi ha un científic molt important, que és el Peter Frank, que era un íntim amic de Beethoven i per tant tenia una bona relació amb el que era com a metge i l'altre com a músic, que millorés el criteri mèdic en aquests conceptes exposats. Frank estava convençut de la importància de la música en el manteniment de la salut pública i en la seva obra, que es diu Pla per una política pública integral en medicina, diu que el programa no ha de deixar de banda aquest important font d'alè, però cal ser reflexiu en l'ús del poder d'aquest mitjà diví per despertar les emocions. Els metges han registrat molts casos de malalties que han estat curats a través de la màgia de la música i el seu efecte sobre els nervis sensibles és tan eficaç com la circulació. Pot ser ràpidament restaurat a l'ordre per un gran alleugerament del nostre cos. El coneixement que tenim avui en dia es deu en part a les investigacions que ha dut a terme el que va ser un gran director d'orquestra, Herbert von Karajan, i que va treballar molt sobre això. I sabem que amb melodies que flueixen, i s'ha demostrat i ho han treballat molts científics això, melodies que flueixen amb suaus i tranquil·les, amb uns tempos molt més suaus encara, actuen sobre el nervi parasimpàtic, component del nostre sistema nerviós autònom, que es converteix en predominant si s'escolta aquesta música. Mentre que les músiques dissonants amb tempos més lleugers i ritmes fortament accelerats provoquen en gran mesura impulsos en el nervi simpàtic. I d'acord amb les últimes troballes, també diversos polipèptids i les hormones també juguen un paper important en aquests efectes, ja sigui per calmar alguns centres del cervell o mitjançant l'estimulació d'altres centres d'integració d'emergències en el tronc cerebral. De fet, la música es veu avui com un complement indispensable pel tractament de problemes mentals i trastorns psicològics. Els casos de depressió poden aliviar-se amb més facilitat si el pacient escolta completament relaxat el tipus adequat de música. Quan a la vida es produeixen les crisis que semblen desafiar o bé a l'anàlisi o bé a la solució que es pot donar als problemes, sovint podem aconseguir un èxit notable fent el tractament amb la teràpia musical. Els exemples abunden tant en la història antiga com en el temps més modern, més recents. Tenim que el rei Saül va trobar alleujament
d'una depressió que tenia quan va sentir tocar l'arpa el David. El rus gran duque Constantina, que aquest patia terribles atacs de ràbia, que es va curar escoltant el llavors jove de 10 anys, Frédéric Chopin, tocar el piano. I l'exemple, un dels exemples més notables que tenim, però segurament bastant trist, és el del rei d'Espanya, Felip V, que només per l'efecte de l'ús de la música podia ser convidat a abandonar el seu llit i atendre els assumptes d'estat. O sigui, no es posava a treballar si no sentia música. La seva dona, la reina, va contractar els serveis del famós castrato italià Farinelli i llavors aquest cada nit li feia un concert a la cort de Madrid. I ho va fer durant 10 llargs anys fins que Felip va morir el 1746. Així que l'efecte de la música pues, feia treballar a tot un rei. També tenim un efecte que és l'efecte sociològic. L'efecte harmònic de la música en els sentiments de les persones fa que el contacte entre ells faciliti i millori el comportament i la relació interpersonal, que és un fet que en molts hospitals això ja s'ha considerat. Els pacients pateixen moltes vegades ansietat al ser hospitalitzats, això tots ho coneixem. Un assumpte sovint discutit pels sociòlegs, sens dubte pot ser mitigant mitjançant l'ús de la música com un element harmònic en l'ambient clínic per portar-s'hi diversió o distracció i així aconseguir que se sentin més segurs i més tranquils. I és per això que els hospitals musulmans a l'edat mitjana van fer ús sense precedents de la música. La música pot fer més encara, pot activar i ajudar a la gent a alliberar de la seva involuntària feblesa els afectats de la ment i de l'esperit. Per aquesta raó, la música s'està introduint cada vegada més en les clíniques geriàtriques i en residències per a la cura de la gent gran. I aquí, amb aquesta tipus de teràpia, s'ajuda a reduir la tendència dels pacients a aïllar-se. Com deia l'Ernest Hollenia, deia que la música de Joan Sebastián, el que escolta la seva música arriba a ser veritablement humà i escoltant-lo enterra tots els sentiments d'enemistat que pugui tindre amb altres persones amb les que convisqui. Vosaltres sabeu molt bé que cap mare podria prescindir d'una cançó de bressol per calmar el seu fill i portar-lo a dormir. El nen se serena, dorm tranquil i sobretot si la mare li canta una cançó ben bonica. I tots sabem com la música, que té un fort batec rítmic, pot incrementar el rendiment de les persones en el treball. Això s'ha posat en pràctica moltes vegades. O com una marxa a pas lleuger pot infondre nova energia i fins i tot amb els més cansats de tots els soldats. Napoleó això va experimentar, ell personalment, i ho va fer-ho estimulant l'efecte de tindre l'himne francès, la Marsellesa, en què posava una banda de música sobre un hospital on estaven ingressats ferits de guerra i els hi feia tocar la marxa la Marsellesa sota les finestres de l'hospital i llavors aquells soldats s'animaven més ràpids i inclús estan una mica ferits doncs sortien i tenien ganes d'anar continuant fent la revolució. Aquesta capacitat de la música per estimular o reprimir els actes de la nostra activitat a través de respostes motores del cervell són les respostes que també estem subjectes a la sala de concerts. Nosaltres hem anat a molts concerts i cada un de nosaltres està familiaritzat amb els moviments involuntaris que amb el cap o les mans la gent doncs, va anar fent quan van anar escoltant la música, inclús
que no són acceptats amb bons ulls amb la persona que veïna que tens sentada al costat, no? Sobretot si els moviments són molt, molt exagerats, no? Però això és, són mostres de que realment l'efecte de la música influeix moltíssim. Tenim que quan els grecs toquen l'aulos arribaven al seu punt de culminació d'èxtasis en el culte de Dionís, així com les anomenades òrgies coribàntiques durant les celebracions dels festival de la Cibeles, que aquesta era la gran mare de la gran mare dels déus, i així en general eren acompanyats per la música i el ball cada vegada era més salvatge. Potser l'exemple més conegut en el temps més recent és el ball de la mania del tarantisme, que va sortir de Pulla a Itàlia al segle XIII, i les persones involucrades estaven fuetejades amb un frenesí provocant la música ballant fins a caure. Després tenim que l'any 1374 una multitud de persones en un embogit seguici van passar de la Renània a l'oest de la Renània està a l'oest d'Alemanya, van passar als Països Baixos. I el 1418 una processó de persones van anar saltant i saltant des d'Estrasburg, hasta Rottenstein, on es troba una capella que és la que està dedicada a Sant Vito, situant un esdeveniment que conserva fins als nostres dies la comú descripció d'una forma d'epilèpsia coneguda com la dansa de Sant Vito. El comportament d'èxtasis de les masses, accionat pel sistema motor, es produeix fins i tot en l'actualitat, com ho podem veure en els fans dels concerts de rock. Les tendències acaben, doncs, si hi ha molta èxtasi i molta excitació, sent agressives i destructives i poden enfilar-se fins a un punt que els aficionats poden caure tots ells amb un enrenou i inclús amb greus conseqüències. I Plató tenia amb això totes les seves raons, per tant, quan va assenyalar que la música és capaç només de millorar els costums socials, sinó també de corrompre l'àmbit de la conducta social quan no es fa ús de la música ètica i políticament correcta. Tenim que els primers missioners cristians del segon segle podien haver fet similars consideracions quan es van prendre mesures contra l'ús de cançons mundanes que agitaven a la població. La jove Església era molt conscient de la influència que exerceix la música sobre el poder de l'esperit, no? I tenim que, per exemple, que Sant Joan Crisòstom recomana expressament el cant dels salms com el més útil camí per acostar la Santa Paraula a les febles i impressionables ànimes. Totes aquestes consideracions que us he anat comentant, tot això s'aplica especialment en els músics que són creatius, i en els quals la música pot ser una essència i una mica una mena d'autoteràpia quan fan la creació de la música. En la biografia dels compositors és important considerar dels compositors pels quals ens arriba a nosaltres la música, és molt important considerar els problemes psicològics i les malalties físiques com un fet indicador del seu estat d'ànim i que pot influir en la música que composen. No obstant tot això, d'altra banda, sabem que la creació d'un compositor el que fa és reflectir l'actiu impuls de les seves tensions emocionals que busquen un alleujament i una recuperació. I certament hauria d'haver-hi alguna reflexió del compositor de les tribulacions que està passant, perquè així potser entendríem millor la música que està escrivint. Hi ha molts comentaris dels biògrafs que consideren inútil la recerca de la connexió creuada entre la creativitat i l'aflicció i afirmen que no té cap interès particular, però jo penso que és tot el contrari. Em sembla que és més que interessant per cada amant de la música per aprendre la història de l'aflicció física o turbulència emocional
que està subjecta en el compositor quan fa una determinada obra. I quan aprofundim en aquests tipus de connexions, les obres en si prenen un nou significat, inclús podem entendre més el fons d'aquella obra i que aparentament podria ser que estiguéssim fent una obra o estiguem escoltant una obra que aparentment no tingui cap problema i no estem capacitats nosaltres per afirmar a l'escoltar la immensa majoria de les obres en quines condicions doloroses per la malaltia i l'aflicció podrien haver nascut o que altres vegades eren pràcticament arrencades de la mateixa mort del músic, del compositor. Quan hem conegut aquestes connexions, les mateixes obres tenen un nou significat i les escoltem d'una altra manera. Podríem dir que fins a quin punt és cert que molts genis, fins i tot semigenis que han existit, han viscut sota la influència de les seves malalties i el seu organisme descompensat. Molts mites, teories i especulacions existeixen sobre la etiologia exacta de les malalties que van afectar a famosos artistes, pintors, compositors de música clàssica i líders polítics. I les malalties poden afectar profundament en la creativitat i productivitat de tots aquells que les van patir i en aquell moment van fer una creació. En molts casos, la relació malaltia-geni se'ns mostra clara i rotunda. Quin va escriure a propòsit de Proust, és la malaltia la que orienta o la que ha orientat així la seva vida determinant la vocació d'aquest home? Perquè moltes vegades hem vist que la professió d'alguns artistes ha canviat, per exemple Borges, abans de perdre la vista, doncs, tenia una professió i després va canviar la professió degut a la pèrdua de visió. Les fronteres no estan massa definides i persisteix el dubte entre el que hauria passat sense produir el trencament psíquic o corporal. I són innumerables les dades de què es disposa sobre aquest tema, ja que les especulacions, i és un debat que això pot apassionar moltíssim, si és correcta o incorrecta l'afirmació segons la qual l'home és el que fan els seus microbis i que això és molt aplicable en els genis. Stendhal va definir la malaltia com a inventor de sensacions inèdites. I el doctor Leopoldo Cortejoso va fer un estudi sobre la influència de la tuberculosi sobre els mags de la creació artística en el llibre Tuberculosis Cèlebres i en ell aporta la dada curiosa que no hi va haver cap reconegut escultor que patís tuberculosis, afectat de tuberculosis, mentre molts músics i literats eren víctimes d'ella. Tchaikovsky, en una carta autògrafa, explica que mentre componia la Simfonia Patètica, que és l'última que va fer, va sofrir una gran angoixa i un espant indefinible i altres moltes coses que només la sap el diable. Patia una gran depressió que, escoltant aquesta simfonia, es detecta sobretot en el primer i últim moviment i pocs dies després de la seva estrena moria víctima d'aquesta depressió. Són molt diversos els músics que s'han vist afectats d'una o altra manera per les malalties, però alguns d'ells han estat motiu de llegendes i de rumorologia. A títol d'exemple, explicarem uns quants. Mozart seguia un tractament amb sals d'amoni i mercuri molt habitual en aquella època. Durant els últims dies de la seva vida, el tractament va ser a base d'un preparat denominat aqua tofana, compost de sals d'arsènic, plom i antimoni. I ha postrat en el llit en els últims dies i les seves últimes hores, a través de la suor, eliminava aquestes substàncies tòxiques i empapava els papers pautats on estava escrivint les últimes pàgines del Rèquiem dintre del que va escriure ell. Després es va veure que hi havia això impregnat en els papers i ràpidament el que van fer va ser dir que
l'havien assassinat a través de barans i coses d'aquestes, quan no era exactament això, sinó que era culpa del tractament que portava. Chopin, per alguns que han examinat el seu historial clínic i els informes anatomopatòlegs, consideren que no era tuberculós. Ell va tindre una germana que va morir molt més jove que ella, amb els mateixos símptomes, i aquests estudiosos proposarien un diagnòstic com actualitzat amb els coneixements actuals i amb les referències que hi ha d'informes mèdics d'aquella època i de les cartes escrites per ell i de la seva germana, d'aquest podia ser una fibrosi quística, ja que els símptomes són similars a la tuberculosi o bé també amb infeccions pulmonars recurrents. Paganini, entre altres greus malalties que en va tindre moltíssimes, que patia aquest músic, es trobava el síndrome d'Ehlers-Danlos, que és una malaltia genètica que afecta el teixit conjuntiu, el que li produeix una laxitud i flexibilitat de totes les articulacions. I aquest doblegava el dit gros de la mà per damunt del dors de la mà. O sigui que pràcticament tenia una elasticitat total i abastava 3 octaves del violí amb molt poc esforç, un extraordinari recurs com a virtuós del violí. L'aspecte de Paganini, que era en part a causa del seu tractament, de la medicació amb sals de mercuri com a tractament per a la sífilis, li proporcionava un color grisós fosc platejat i estava afectat també de tuberculosi, que li produïa un aspecte demacrat i caquèctic. I per tot això li deien que era el diable dels violinistes, l'aspecte allargat, encorbat, gris i flexible. I Rachmaninoff patia la síndrome de Marfan, amb dits molt llargs, extremitats llargues i molt desproporcionadament primes, que és un avantatge pels pianistes, ja que el fet de tenir les mans llargues abarca molt de teclat i les mans més llargues les tenia Rachmaninoff. Però anem a veure, amb 5 minuts que ens queda de temps, que Beethoven, que és el gran músic de totes les èpoques, aquest va ser per tindre una extraordinària concertista de piano, i a través de aquí us he posat totes les malalties que va tindre en les seves 3 diferents èpoques de la seva vida, i considerades també èpoques relacionades amb la creació que va fer, però què va passar amb el Beethoven, que era un extraordinari pianista que improvisava contínuament en els concerts. Ell era un afortunat perquè vivia molt plàcidament com a concertista, podia econòmicament alimentar a tota la família, i el que passava és que durant els anys de concertista es despreocupava molt, componia molt poc i a més en l'estil dels compositors contemporanis amb ells o anteriors amb ells més clàssics com podien ser Haydn o bé Mozart. I va passar que Beethoven va tindre quan ja era una mica ja jove i després més gran, se li va implantar una sordesa molt important que li va afectar moltíssim. Com a pianista va haver de deixar de ser pianista econòmicament i llavors es va començar a dedicar a compondre. O sigui que va començar a compondre quan ja era gran. Quan ell va començar a compondre, a l'edat que va començar a compondre la primera sinfonia, Mozart ja havia fet en aquella mateixa edat tota la seva obra simfònica. O sigui que va començar a compondre amb una edat que per ell ja era gran i coincidint amb l'aparició de la sordesa. Va tindre una història mèdica molt complicada, asmàtic des dels 5 anys, verola amb conseqüents senyals facials, i a més adult va tindre sempre uns dolors abdominals recurrents molt forts, i la sordesa li va començar als 28 anys. El va afectar moltíssim, de manera que anaven avançant aquest problema. Per ell, per un músic, era importantíssim, i llavors al veure que no tenia solució la malaltia,
va entrar en una depressió. El van enviar a passar unes vacances al camp, en un bosc d'un poble proper a Bonn, que es diu Heiligenstadt, i allà va veure que havia passat l'estiu i no havia millorat, sinó que havia empitjorat, i que ja no podia sentir els pastors que tocaven la flauta i no podia sentir els sons del camp. Pues es va deprimir molt, va fer dos intents de suïcidi, i en aquesta època va escriure una sonata que és la que reflexa exactament millor el seu mal estat de desesperació, que és la sonata apassionata. La sonata apassionata per piano, hi ha molts pianistes que no s'han atrevit a tocar-la, perquè és una sonata que està escrita amb to menor, quasi tot ella. El to menor és molt significatiu perquè és un to que sempre s'utilitza per demostrar el lament, l'estat d'angoixa, la tristesa, i només amb pocs compassos estan en to major. I això vol dir que ell estava molt abatut. Inclús en l'últim moviment el sentim i veiem que està tocant les frases que està fent, està en un punt que està com si estigués dintre d'un bucle. Es va i es torna a repetir, es torna a repetir, dona la sensació de que està tancat en un bucle i no pot sortir d'allà dintre. I això és el fet de que estava en una depressió molt forta. És el punt en què ell, degut a la sordesa, és quan agafa la depressió més forta, té dos intents de suïcidi, però que sortosament no va arribar a fer. Va escriure un testament, que és molt maco i és molt bonic de llegir-lo, però va escriure el testament pensant que es moriria, i no es va morir perquè era molt jove encara i va tardar encara uns anys a morir. Ell va anar escrivint música, va anar evolucionant, va evolucionar inclús dintre del sinfonisme, va fer un nou estil i va arribar al punt en què ja no podia sentir el que ell estava component. Una de les grans coses que va escriure va ser en plena sordesa la Missa Solemnis, la novena sinfonia i uns quants quartets. La novena sinfonia, que hi ha l'himne de l'alegria, l'himne de l'alegria no el va escriure quan estava completament sord, sinó que tenia uns apunts del primer període en què ell ja ho havia escrit, i per tant, doncs, agafant aquests apunts, ho va acabar de fer la creació. El que sí que va escriure completament sord i que és una joia realment important és l'adagio de la novena sinfonia, que és preciosa. Llavors això, ell estava completament sord, i el que fa pensar és com és que ens ha fet arribar una música tan important i que ell no l'haurà pogut escoltar mai. El que passa és que sí, que si la tenia en ment sí que l'haurà sentit a la seva manera. No? Llavors aquí teniu la creativitat de les tres èpoques, i quan comença la sordesa és en el 1803, quan que està acabant ja la tercera sinfonia, i l'apassionata apareix dintre d'aquesta època, que és quan ella considera que no es recupera de la sordesa i per tant no té solució la seva vida. Per tant, la seqüència d'esdeveniments que progressen, aquí teniu per exemple les malalties del tercer període, que són moltíssimes i que no ens hi podem entretenir perquè ens estem passant de temps, però bueno, era un cas aquest home, perquè tot el que va arribar a patir de les malalties que va tenir. I això és l'estudi d'anatomopatològic que van fer tres vegades, li van fer l'anatomia patològica. I què vam veure amb aquesta anatomia patològica? Que havia tingut un creixement dels ossos del cap, i per tant, perquè ho van detectar perquè ell sempre anava amb un sombrero i no es va poder posar el sombrero, i per altra banda també li van créixer els dels peus i li costava posar-se les sabates. I llavors al fer l'anatomia patològica vam veure que realment el que li havia passat era que el nervi de l'oïda havia quedat pressionat degut al creixement dels ossos,
i llavors el pressionar el creixement dels ossos li va produir la sordera. I per això molts que han estudiat tot el procés mèdic de Beethoven i els resultats de l'anatomia patològica i els informes mèdics han considerat que el que va tindre va ser la malaltia òssia de Paget perquè li va produir la sordesa. Veiem que Beethoven comença a produir música quan ja comença a sentir-se sord, no? I llavors tota aquesta seqüència d'esdeveniments que sorgeixen amb aquest progrés de la malaltia ens fa creure que la sordesa va influir decisivament per canviar la vida professional del músic, com també va influir de diferents episodis de la seva història clínica en les obres que en cada moment creava. I el que hauríem de fer és pensar realment què podria haver passat si Beethoven no hagués tornat sord. Hauria continuat vivint molt bé com a pianista i no hauria creat obres, o hauria creat alguna cosa com anaven fent pensant en els clàssics i no es havia implicat tant en la composició. Però, bueno, això és una cosa per discutir, per pensar. I bueno, aquí doncs, ho deixarem així perquè ja no tenim més temps. Ja ens hem passat moltíssim, us ho sento, però bueno, podem anar pensant en això, de que realment el que va arribar a crear aquesta persona amb tota la seva música ho hauria fet si no hagués tornat sord i hagués continuat vivint plàcidament com a pianista. Fa pensar moltes vegades doncs, de que les malalties realment influeixen molt amb la creació dels artistes. Moltes gràcies. Bé, si us sembla, començarem amb la primera ponència. Soc l'Ariadna, és un plaer per mi poder moderar aquesta primera taula del 9è Simpòsium Europeu del Laboratori Clínic i la Indústria del Diagnòstic In Vitro, anomenat les anàlisis urgents als laboratoris clínics, en aquest lloc tan emblemàtic com és l'Institut d'Estudis Catalans. Vull donar les gràcies a l'Associació Catalana de les Ciències del Laboratori Clínic, a la seva presidenta, Dolors Dot, a la presidenta d'aquest 9è Simpòsium, la Mari Cruz Pastor, i al comitè assessor, la Luz Macruz, la Dolors Fernández, la Eva Guillén i la Mari Carme Villar, per comptar amb mi per moderar aquesta primera taula anomenada Models de Laboratori d'Urgències. En primer lloc, i abans de començar, m'agradaria presentar-vos els resultats de l'enquesta als laboratoris d'urgències de Catalunya, que hem estat realitzant durant aquests darrers mesos. Vull destacar que cadascuna de les preguntes i qüestions que s'han plantejat en aquesta enquesta es tractaran d'una manera o d'una altra durant les quatre taules aquestes que tenim pensades, la d'avui i les tres properes. Si us sembla, comencem amb la presentació. Vam contactar amb 69 laboratoris que han rebut un mail demanant la participació en aquesta enquesta. A més, l'enquesta s'ha penjat a la plana web de l'Associació Catalana de Ciències de Laboratori Clínic i a les xarxes socials. Per tant, està oberta la participació dels laboratoris que volguessin. Tenim 41 respostes, per tant, la participació ha estat d'un 59%. L'hem enviat a tot l'àmbit de Catalunya, a les quatre províncies, doncs a Barcelona a destacar, són els resultats, hem obtingut resultats de tots aquests laboratoris. Pel que fa a la província de Lleida, d'aquests tres laboratoris, a la província de Tarragona, d'aquests altres tres, la província de Girona, aquests quatre, i també hem pogut comptar amb la col·laboració i participació d'Andorra, amb el Laboratori Clínic Nostra Senyora Meritxell i també a les Illes Balears, l'Hospital Universitari de Son Espases. Primer preguntàvem pel tipus de centre on estava localitzat aquell laboratori d'urgències. El 100% de laboratoris d'urgències estaven situats a hospitals. El 51% eren hospitals comarcals i un 20% aproximadament eren hospitals terciaris. També preguntàvem si aquests hospitals eren docents, un 68% eren docents, i si tenien UCI o unitat de vigilància intensiva, que també aproximadament un 60% la tenien.
Preguntant pel nombre de pacients atesos al servei d'urgències, pel que fa a hospitals terciaris atenien 400 pacients al dia de mitjana i els hospitals comarcals uns 170. I preguntam també per la titularitat del centre en aquest cas hospitalari, el 46% eren públics i aproximadament un 40% concertats. La resta eren de titularitat privada. Després preguntam pel model de laboratori, és a dir, primer de l'hospital, ara del laboratori. La titularitat, un 54%, eren laboratoris de gestió pública i un 37% laboratoris de gestió privada, la resta privats. Les característiques del laboratori d'urgències, un 68% són laboratoris on la bioquímica, l'hematologia i la microbiologia estan integrades en un sol laboratori. Un 24% la bioquímica i l'hematologia integrades i la microbiologia independent. I una minoria, un laboratori per a cada especialitat. També preguntam el model de laboratori d'urgències i aquí sí que està bastant seccionat, ens trobem amb un 36% que són laboratoris d'urgències integrats en cadena robòtica, amb una cadena robòtica analitzadors, un 34% asseguren estar parcialment integrats i un 27% són laboratoris d'urgències independents de la resta de laboratori. Com veieu, tenim una mica de tot. Preguntàvem per la petició, el 75% de les peticions són electròniques, el 22% dels laboratoris contestaven que la majoria o part de les peticions són electròniques i encara hi havia algun laboratori que la petició era manual. Preguntàvem per la càrrega de treball d'aquell laboratori, el nombre de peticions per dia del laboratori d'urgències, aproximadament el 50% de laboratoris d'urgències encastats tenen de 100 a 300 peticions dia, tot i així també trobem els altres extrems, menys de 100 peticions al dia o entre 300 i 500. El promig de proves per petició al laboratori d'urgències ha estat de 8 proves per petició. I el nombre de proves per dia al laboratori d'urgències, és a dir, el global, doncs està molt d'acord amb el nombre de proves per petició. Preguntàvem pel que feia al sistema informàtic. El 95% tenen sistemes informàtics comercials, a la dreta teniu, us mostro doncs, les diferents cases comercials amb els diferents sistemes informàtics que disposaven, i un 5% tenien sistemes informàtics propis. Això sí, el 100% de laboratoris, la majoria dels analitzadors estaven connectats online per evitar doncs, problemes de transcripció i rapidesa. Pel que fa a les mostres, el 100% estaven etiquetades amb codi de barres i preguntaven aquestes etiquetes d'on sortien. Doncs 21 laboratoris deien que eren etiquetes informatitzades que generaven en el punt d'extracció, és a dir, feien la petició i es generaven les etiquetes. 17 laboratoris eren etiquetes preimpreses i 13 laboratoris deia que el propi laboratori etiquetava els tubs quan els rebien. Els tipus d'espècimens dels laboratoris d'urgències, bueno, hi ha una varietat, des d'esputs un 60% dels laboratoris, femtes un 56%, això sí, el 100% dels laboratoris doncs, rebien líquids biològics, orina, plasma en citrat, plasma ETA un 90%, plasma fluorur un 36%, saliva un 9%, sang un 97%. I els espècimens utilitzats preguntaven pel tub de bioquímica, què fan servir, plasma heparina de liti o sèrum? Doncs un 58% fan servir sèrum, un 42% plasma heparina de liti. Preguntàvem també per les unitats de mesura. El 46% utilitzen sistema internacional i unitats convencionals, un 44% unitats convencionals i només un 9,8% utilitza només sistema internacional. A la vegada volíem saber com treballàvem i el 80% de laboratoris d'urgències passen controls diverses vegades al dia, un 20% fan una sèrie al dia. I també volíem saber pel control extern i el 100% de laboratoris de Catalunya encastats doncs, tenen un programa d'avaluació externa de la qualitat. Pel que fa als resultats crítics, preguntàvem si el laboratori tenia establert uns límits d'alarma, doncs el 97,6% sí que els té establerts. I d'on surten aquests límits? Doncs el 59% diuen de la bibliografia, el laboratori i el consens amb els clínics, un 25% de la bibliografia, un 13% al laboratori i el consens amb els clínics i un 7,7% que eren propis del laboratori. I com s'informen aquests resultats alarmants o resultats crítics? Un 69% per telèfon, un 26% per telèfon
junt amb un correu electrònic i un 5% per telèfon, més una nota a la història clínica del pacient. I aquí s'informen, doncs s'informa majoritàriament un 44% al facultatiu sol·licitant i personal d'infermeria, un 36% només al facultatiu sol·licitant, un 15% al personal d'infermeria i altres casos que hem recollit com pot ser personal administratiu o facultatiu d'urgències, persona que està de guàrdia. Pel que fa a la validació de resultats, sabem que al laboratori d'urgències hi ha pressa per tenir els resultats quan abans millor per poder emetre un informe. Llavors, qui realitza aquesta validació? Com veieu, hi ha una varietat bastant important. Un 32% és una validació facultativa i tècnica, un 24% només tècnica, un 19% autovalidació, és a dir, allò que està dins dels intervals de referència es valida automàticament, més una facultativa, més una tècnica. Un 14% una autovalidació més tècnica. Per tant, veiem que hi ha una varietat bastant important. I el que preguntàvem era, en el cas que la validació no hagi passat per una validació facultativa, és a dir, hagi sigut una tècnica, emeteu un preinforme i posteriorment, quan la validació ha estat facultativa, feu l'informe final, doncs hi ha aproximadament un 20% de laboratoris que sí que fan això. Pel que fa a l'informe de laboratori, el 100% fa l'enviament en forma de PDF estructurats o PDF més estructurats. Hi ha dos laboratoris que a més fan la impressió en format paper i això sí, el 100% dels laboratoris integren l'informe final a la història clínica del pacient. Pel que fa a recursos humans, volíem saber pel que feia personal facultatiu i personal tècnic i d'infermeria. Preguntem si hi ha facultatius especialistes adscrits exclusivament al laboratori d'urgències, és a dir, la seva activitat laboral és únicament del laboratori d'urgències. Bé, doncs hi ha un 32% de laboratoris d'urgències que el personal facultatiu és únicament i exclusivament del laboratori d'urgències. En canvi, un 68% la seva activitat és combinada. Si la resposta anterior era afirmativa, digueu el nombre de facultatius. Bueno, doncs majoritàriament era un facultatiu que només es dedicava a les urgències, però bueno, també hi ha un 28% que són dos facultatius. I preguntant per l'especialitat d'aquests facultatius, doncs el 75% eren analistes clínics o bioquímics clínics i en els casos on hi havia dos i tres facultatius exclusius del laboratori d'urgències era que també tenien un especialista en microbiologia o hematologia. Pel que fa a la titulació dels facultatius que no estaven adscrits únicament al laboratori d'urgències, és a dir, que la seva activitat laboral era combinada entre rutina i urgències, el 75% eren analistes, un 50% bioquímics clínics, un 25% o microbiòlegs o especialistes en hematologia. A més, preguntàvem, aquests laboratoris d'urgències que hem encastat tenen facultatiu de guàrdia? El 76% sí que tenen facultatiu de guàrdia. I en el cas que hi hagi facultatiu de guàrdia, quin tipus de guàrdia és? Un 45% és de presència física i localitzable telefònica. És a dir, per exemple, fins a una certa hora de presència física i a partir de llavors de telefònica. Però hi ha un 42% que és totes les hores telefònica, o sigui, localitzable, i un 13% només assegura que sigui de presència física a les 24 hores. Preguntàvem si hi havia residents en aquests laboratoris d'urgències. Un 43% sí que hi havia residents i és coincident amb el fet de que parlàvem abans que preguntàvem si eren hospitals docents. I el resident té suport d'un responsable facultatiu? Doncs majoritàriament sí, el 63% sí tenen un suport telefònic d'un facultatiu, tot i així hi ha un 25% que tenen unes hores facultatiu de presència física i després telefònica i hi ha un 10% que té la presència física d'un facultatiu. Pel que fa a recursos humans del personal no facultatiu, preguntant per les titulacions del personal al laboratori d'urgències. Majoritàriament hi ha tècnics de laboratori, encara hi ha personal d'infermeria i també administratius. I també preguntàvem pel nombre del total de persones no facultatives treballant en cada torn, torn de matí, torn de tarda i torn de nit. Com veieu, del matí a la tarda a la nit cada cop es va fent més gran el d'una persona, és a dir, aquí hi ha repartició al matí, doncs hi ha laboratoris que tenen una persona, que tenen dos, que tenen tres, que tenen quatre, que tenen inclús més de cinc, a la tarda es fa majoritari ja el que tenen dues persones o una persona i a la nit ja el d'una persona i dues persones.
Gràcies per la vostra participació i espero que hagin estat d'interès aquestes dades que hem exposat. Tot i així, com he dit, anirem tocant aquests diferents punts durant les quatre taules. Ara sí, sense més preàmbuls, procedirem a la presentació dels diferents ponents que formaran part d'aquesta taula, que intentarem que sigui el més profitosa possible i interactiva. I animo al públic assistent a participar en aquest debat. En primer lloc, presentar-vos la Marta Buxeda, és llicenciada en farmàcia, és especialista en bioquímica clínica i actualment és responsable del laboratori CatLab, Hospital de Terrassa, Consorci Sanitari de Terrassa. Gràcies, Marta, per formar part d'aquesta taula. La Dolors Pelegrí Santos és llicenciada en Ciències Químiques i doctora en Medicina i Cirurgia per la Universitat Autònoma de Barcelona. És especialista en bioquímica clínica, professora associada de bioquímica a l'Escola Universitària d'Infermeria del Vall d'Hebron, ponent de diversos cursos i màsters relacionats amb les ciències de laboratori clínic. Actualment és cap de secció de bioquímica dels Laboratoris Clínics Vall d'Hebron. Gràcies, Dolors, per formar part d'aquesta taula. Michel Bobordol, ve directe de París, és llicenciat i doctor en farmàcia, és responsable de l'acreditació ISO del COFRAC, que és el Comitè Francès d'Acreditació, en la ISO 15189, la 22870 i la 17025. A més, és president, ha estat president de la FLM en els temes d'ISO i acreditació fins al 2016, membre del Point of Care a la IFCC i representant de la Societat Francesa de la Biologia Clínica a la FLM, president de la Societat Francesa de Biologia Clínica en Acreditació i Anàlisis Urgents i actualment és cap del Departament de Biologia i Patologia de l'Hospital Universitari de l'Est de París, assistència pública d'Hospital de París. Merci d'être venu a Barcelona. I per últim, la Mari Carme Villà és llicenciada en farmàcia, especialista en anàlisis clínics i en bioquímica clínica, és professora associada a la UB, professora del màster a la UIC i ponent de diversos cursos relacionats amb les ciències de laboratori clínic. Actualment és responsable del laboratori clínic de l'Hospital General de Granollers. Moltes gràcies, Carme, per ser entre nosaltres. Un cop feta la presentació de cada un dels ponents, procedirem a que cadascun d'ells ens explicarà una mica l'organització del seu laboratori. M'agradaria que en 3, 4, 5 minuts expliquéssiu una mica l'entorn del vostre laboratori, si és un laboratori 24 hores, si és independent, les urgències de la rutina, quin tipus d'hospital doneu servei, si teniu point of care, nombre de peticions dia, una mica perquè nosaltres ens fem una idea de en quina situació us trobeu. Si us sembla bé, per ordre en el que de Marta Buxeda, si et sembla bé, endavant. Hola, bona tarda. Se'm sent bé? Sí. Jo treballo a CatLab. CatLab és un laboratori que està constituït per un laboratori central i tres laboratoris que serien d'urgències, però que nosaltres anomenem laboratoris hospitalaris. El CatLab té un volum de treball d'aproximadament unes 3.500 peticions diàries. D'aquestes 3.500, unes 500 peticions es processen en el Laboratori Universitari Mutua de Terrassa, Hospital Universitari Mutua de Terrassa, que és un dels laboratoris hospitalaris. L'altre laboratori hospitalari és el que està a l'Hospital de Terrassa, on jo estic, que forma part del Consorci Sanitari de Terrassa, i processem al voltant de 300-350 peticions diàries. I el tercer laboratori hospitalari està ubicat en l'Hospital Fundació Sant Joan de Déu de Martorell, que processen al voltant d'unes 200 peticions diàries. La resta es processen en el laboratori central. CatLab és un laboratori acreditat per la norma ISO 15189, tots els laboratoris, el central i els tres hospitalaris, estan acreditats. CatLab és un laboratori independent. A veure, els laboratoris hospitalaris de CatLab funcionen de forma independent, el que tu demanaves dels laboratoris d'urgències. És a dir, cada un és independent en quant al funcionament. Té petitori i personal propi al laboratori, cada laboratori. Però estem interconnectats entre si, tots els tres laboratoris, junt amb el central, pel sistema informàtic. Tenim un sistema informàtic comú. Alhora, som també els laboratoris hospitalaris, laboratoris de 24 hores, perquè en els laboratoris hospitalaris es fan altres tipus d'analítiques o analítiques que no són exclusivament del petitori d'urgències. Als laboratoris hospitalaris hi ha un responsable del laboratori i un o dos responsables de microbiologia.
perquè es fa en els laboratoris hospitalaris la microbiologia procedent dels hospitals, dels pacients ingressats. Aquestes processen en els laboratoris hospitalaris. Per això deia que no tot són analítiques només exclusivament urgents. Tot el que va arribant durant el dia, les 24 hores, es processa, val? En aquest sentit. Val? Una mica. Tenim un petitori urgent, però en el petitori urgent poden afegir-s'hi proves que no són de caràcter urgent. Amb el mateix tipus de mostra es processarà en els laboratoris hospitalaris tot el que està en actiu en el petitori i en el laboratori i la resta s'enviarà al laboratori central. Amb la mateixa mostra i el mateix número d'identificació. Això ens ho permet fer el fet de que tenim el mateix sistema informàtic. La prova és única, és a dir, no hi ha una glucosa per cada centre, la glucosa és única de cada lab. Per tant, per nosaltres, això ens ho ha marcat una mica la norma ISO 15189, hem tingut que comprovar que el sistema de treball entre tots els laboratoris de cada lab és igual. És a dir, el nivell de qualitat seria el mateix i hem tingut que fer intercanviabilitat de resultats entre tots els quatre laboratoris. Val? Per tant, podem entregar una analítica, vingui d'un laboratori, vingui de l'altre, és l'analítica de cada lab. En els laboratoris hospitalaris també remarcar que hi ha una part de la fase preanalítica de totes les mostres que procedeixen de la consulta externa dels hospitals. La consulta externa hospitalària, les mostres, l'extracció s'obté en els hospitals i això abans es processen en el laboratori central, però abans d'enviar-les al laboratori central, a tots els laboratoris hospitalaris hi ha una fase preanalítica que comprova la concordança de la petició i les mostres rebudes. I on es fa el primer filtre o control de les incidències que es puguin produir de mostres que no concorden amb la petició que correspon en aquella mostra o mostres no rebudes, problema que hi hagi. Per tant, això arriba filtrat al laboratori central de Viladecavalls. Val? La preanalítica es processa tota, per tant, en els laboratoris hospitalers també tenim una petita recepció de mostra per totes aquestes mostres que entren abans d'enviar-lo al laboratori central. Bueno, no sé si explicar-vos més coses o ja les anirem veient una mica sobre la marxa. No? Anem parlant. Dolors? Bé, sí, se'm sent. Bona tarda i moltes gràcies a l'Associació Catalana de Ciències de Laboratoris Clínics per haver-me convidat a aquesta taula. Jo vinc de l'Hospital de la Vall d'Hebron, com tots els laboratoris Vall d'Hebron donen servei a l'hospital, que com tots sabeu és un hospital terciari que té totes les especialitats mèdiques i quirúrgiques i té adults i pediatria amb tota la complexitat que això comporta i també fa les analítiques de l'assistència primària de Barcelona Ciutat. El nostre laboratori, l'edifici de laboratoris, a l'hospital hi ha totes les especialitats de laboratori i en els propis serveis hi ha les unitats especials on es faran les proves més complexes de menor volum i que no es puguin automatitzar. D'aquestes avui no en parlarem i parlaré del CORE, del laboratori CORE. El laboratori CORE és un laboratori de 24 hores, està on realitzem les analítiques de bioquímica, hematologia, coagulació, immunologia i serologia, tot el que es pugui automatitzar està en el laboratori CORE i en aquest nosaltres rebem al dia un promig de 5.500 peticions amb pics de més de 6.000 i un promig de 530 peticions d'urgències. Al CORE compartim equips i personal tant per urgències com per programat. Els equips treballen sempre per les dues, per programat i pel petitori programat i per l'urgent, i el personal no, hi ha torns. O sigui, encara que és un personal que pot anar d'un lloc a l'altre, no són uns torns de 2 o 3 mesos que van rotant de manera que vagin cobrint totes les àrees de laboratori. Nosaltres tenim 3 petitoris, un petitori d'urgències que és reduït, que serà per les mostres urgents, un altre petitori que és molt ample, perquè com us he dit és l'Hospital Vall d'Hebron que té totes les especialitats, tenim el catàleg jo crec dels més amples i ens envien inclús mostres d'altres hospitals. Aquest petitori el pot demanar als pacients, s'utilitza pels pacients ingressats per la consulta externa del propi hospital, que és una consulta externa de pacients complicats. I després hi ha un altre petitori que és més reduït, que és el que tenim pactat en primària, que aquest té unes 450 o 500 proves que poden demanar.
I amb això juguem, bueno, i llavors tenim, el que tenim pactat amb l'hospital són temps de resposta diferents. O sigui, hem adaptat la nostra manera de treballar a les necessitats de l'hospital. Amb això tenim, pretenem donar, no sempre ho aconseguim, però que el temps de resposta per les mostres urgents sigui d'una hora. Tenim pactat que farem un grup de pacients que seran uns pacients crítics, que són les UCIs, coronàries i hospital de dia d'oncologia, sobretot pacients que després han de tenir quimioteràpia, que els hi pactem un temps de resposta de 2 hores. Els ingressats, que pretenem tenir les analítiques fetes en 3 hores. I després, bueno, consulta externa ja no és important, mentre que quan vagi la visita ho tingui fet ja és suficient. I amb atenció primària, pràcticament tot el dia, i les mostres urgents d'atenció primària abans de les 5 de la tarda. La recepció de mostres està centralitzada en el CORE, està centralitzada per tots els laboratoris, i nosaltres la nostra manera de treballar, com ho tenim, és per tipus de mostra, o sigui, la mostra de sang EDTA anirà a la zona d'hemogrames, allà es farà l'hemograma, la velocitat, la hemoglobina glicada, el grup sanguini, el que sigui, el tub de coagulació a la cadena o a la zona de coagulació, les urines a la zona d'urines, on es faria el sediment i la bioquímica, i el sèrum seria la zona, tenim dues cadenes en mirall on faríem proves, doncs, que podrien ser bioquímica o de serologia o d'immunologia, etc. Totes les que vagin amb la mostra de sèrum i siguin automatitzables. I llavors ens queda la mostra de plasma, heparina EDTA, que seria per les proves de bioquímica d'urgències. I amb això, bueno, crec que funcionem bastant bé. Aquest seria una mica... Molt bé, gràcies. Escoltem una mica l'experiència de Michel. Okay. First, I would thank you and the organizing committee to invite me to come to the wonderful city of Barcelona. I don't speak Catalan, I'm sorry. So I tried to speak in English. I work in a hospital group in east of Paris. This hospital group includes 4 hospitals, big hospitals, Saint-Antoine, Trousseau, Tenon, and Rothschild. And I rule a laboratory, multi-site laboratory, which is the unique laboratory of all the hospital group. So we have a site of the laboratory on each site of hospitals. This laboratory, the Department of Pathology and Biology, have 3 missions because we are a university hospital, patient care, with about 6 million of acts per year, about 600 people in the department. Also, patient care research with about 300 publications by year, and education with about 30 interns of medical biology each semester. So, if we focused now on the emergency test, because it's the subject now, for us, emergency test is not test in a list, but emergency, but test which has been ordered with stat order by the physician. Okay, so we try to answer to clinical needs for each site. We have Saint-Antoine site is an adult site with ED, ICUs, OR, cardiology, hematology, and so on. Trousseau is a pediatric site, with ED also, with NICU, oncopediatry. And Tenon is different, is also adults with ED, ICU, operating room, uronephrology, and Rothschild is geriatrics. So the answer from the multi-site laboratory was not to consolidate the STAT test, but to answer specifically to each clinical needs for each hospital. So in Saint-Antoine, we have a 24 hours dedicated STAT lab and also POCT. For Trousseau pediatrics, we have a central lab for the day and STAT lab for the night and weekend and also POCT for about 100 patients per day.
This is only stat. For Tenon, we have also a central lab during the day and a stat lab during the night and weekend for about 200 patients per day. And at Rothschild, we have no analytical, no stat lab, but just a POCT. It's okay. So just to say you that we try to adapt the organization to the clinical needs on site, and we don't want to consolidate the stat labs on the central on in a core lab, because we think it's not possible to achieve a TAT corresponding to clinical needs with the problem of transport of samples, because in Paris it's not so easy to circulate and to transmit a sample from one site to another site. So the emergency dedicated lab, which is in Saint-Antoine, we call LBU, Laboratoire de Biologie d'Urgence, do every stat labs for Saint-Antoine Hospital. The perimeter of stat test concerns biochemistry, cytology, hemostasis, pharmacotoxicology, immunohematology, and microbiology. And the perimeter concerns a limited list which has been established with a discussion with care units. And this list is specific in Saint-Antoine, is different for pediatric in Trousseau. We have a dedicated area, about 100 meter square. And the organization during the day, we have a specialization because lab technician and biologists come from the specialized lab with a rotation, with a change from one day to another day. And during the night and the weekend, there is a polyvalence. So we have a pool of dedicated lab technician, two in night period, a pool of biologists senior, one in night period, two, 24 hours period, and a pool of interns of medical biology, one in night period. So there is, in the night, four persons in the stat lab. Another point important for me is to talk about the quality management system, because all these four activities of emergency are under ISO accreditation since 2011. We have two standards, 15189 for the classical analysis and 22870 for POCT. We consider that POCT is integrated with that lab. It's just a manner to answer if TAT must be very short. But it's the same, and the accreditation is the same. The accreditation now is concerns about 80% of tests for all specialties. And we have only one multi-site quality management system for the four sites. And this includes the pre- and post-examination phase. They include also emergency tests and including also POCT. Just a specific point for quality management system is for POCT, because we must have the 15189 accreditation to have the 22870 accreditation with some specificity like a local committee of point of care with physician and administration, the remote control of the device, and operator competency assessment, which is a difficult point, a posteriori biological review. We review all the results in the lab after the utilization by the physician. And we have one POC coordinator to coordinate all the devices in the site. And this led us to add an accreditation 22870, which is now mandatory in France for all POCT devices before 2020. So it's a big challenge for us. Just to see that we are in a context of also everywhere in France is the same,
in a context of lab hyperconcentration and consolidation, the number of laboratory in France decreased from 5,000 labs to 800 labs in less than 3 or 4 years. So this process is not finished. It's finished about in private labs, but it's now in progress in public laboratories. So this, as a consequence of step test, which is very important because the distance from the patient is increasing, the transport to the core labs is also increasing, and the optimization of human resource in our laboratories also are not in the good way to improve TAT and to improve quality of STAT test. Senyor Michel, hauríem de començar avançant amb la següent ponent perquè faci la seva presentació. I finished. Okay. So just to say that in this context we try to maintain an emergency biology to answer to the clinical needs. So vale. Gràcies. Després seguim parlant de tot plegat. Carme, sisplau. Hola, bona tarda. Jo treballo al laboratori de l'Hospital General de Granollers. Nosaltres som un hospital comarcal. És un hospital de 300 llits que té la majoria de les especialitats mèdiques i especialitats quirúrgiques. És un hospital que té 10 llits de cures intensives, que té pediatria, que té UCI neonatal, i el laboratori que tenim a l'hospital és un laboratori adaptat a les necessitats d'aquest hospital. És un laboratori que té una part que podríem dir de proves programades i un laboratori d'urgències. El laboratori d'urgències rep al voltant de les 200 peticions diàries que provenen sobretot del servei d'urgències, dels hospitals de dia i també de les plantes d'hospitalització. El nostre servei d'urgències hospitalàries atén al voltant dels 350 pacients cada dia. El nombre total de peticions que arriben al laboratori és de l'ordre de les 500, de les quals doncs, aquestes 180-200 arriben al laboratori d'urgències. El laboratori d'urgències és un laboratori que nosaltres l'anomenem independent perquè té un personal propi, encara que els facultatius que se n'ocupen estan compartits amb la part del laboratori programat. El menú de proves urgents és un menú tancat, és un menú pactat amb els clínics dels diferents serveis, i és el que s'ha considerat que és suficient per donar respostes al tipus de urgències que arriben al nostre centre. També és cert que si hi ha algunes altres proves doncs que en un moment concret puguin ser necessàries, doncs també podem veure com ho fem. La majoria de les proves que es fan al laboratori es fan en analitzadors convencionals, encara que també tenim alguns petits equips d'anàlisi a prop del pacient, de point of care. I en el nostre laboratori d'urgències atenem tant proves bioquímiques com hematologia, coagulació. Les proves microbiològiques urgents també les fem al laboratori d'urgències i per descomptat, com el nostre centre és un centre petit, tot el que és la immunohematologia doncs, també la fem des del laboratori d'urgències. Doncs gràcies per la vostra presentació. Llavors, m'agradaria debatre una mica sobre el concepte de laboratori 24 hores. Tenim molt clars el que és el laboratori convencional d'urgències, que és un laboratori aïllat i diríem que independent de les anàlisis programades, però sembla ser que cada cop més anem a laboratoris 24 hores. M'agradaria parlar una mica a què es refereix. És un concepte idíl·lic o hi ha laboratoris ja actualment que treballen les 24 hores, que es diuen laboratoris 24 hores? No sé si Dolors ens voldries explicar una mica la teva experiència, que jo crec que és l'evolució. Potser perquè és l'hospital gran. Bueno, el que jo entenc com laboratori 24 hores,
quan ho parlàvem. Jo penso que un laboratori 24 hores no cal que les 24 hores i els 7 dies de la setmana es facin totes les proves, que això no té sentit, perquè no demanaran un cap de setmana una FSH o una testosterona, no caldrà. Llavors, l'enfoc que nosaltres tenim del laboratori és això que us deia una mica, pactar el que farà falta. I llavors, nosaltres, el nostre laboratori està obert. Al laboratori de rutina treballem des de les 8 del matí fins a les 9 del vespre. Si durant aquest dia, durant el dia, qualsevol vol fer una petició programada, la podrà fer. Si és preferent, tindrà el resultat del core en 2 hores, que això ens dona de les proves que es facin, evidentment, al core. Si són proves que es faran en àrees especials o que no es faran, a la tarda no es fan, doncs es guardarà l'alíquota o es guardarà la nevera i es farà. Llavors, això permet, jo considero que aquest dia és un laboratori de 24 hores. Llavors, hi ha proves que només es faran al petitori d'urgències tancat, serà a la nit o els caps de setmana. Però fins i tot, com que el que estem utilitzant són els mateixos equips i el mateix personal, si al cap de setmana cal fer alguna prova que no està al petitori, per exemple, a la cadena de sèrum de bioquímica, que els equips són els mateixos que d'urgències, fem 140 proves. Evidentment, a la cadena i al petitori d'urgències n'hi ha molt poques, però si un cap de setmana cal fer alguna prova d'aquestes, doncs la podríem fer sense problemes. Fa un parell de setmanes, et vaig comentar, havia un pacient que tenia unes immunoglobulines molt altes i li anaven fent plasmaferesis. Doncs com que la immunoglobulina es fa el mateix equip que faran la glucosa, per dir, doncs les vam fer sense cap problema. O sigui, jo considero que és un laboratori de 24 hores. Això pel que fa a bioquímica, que és el que és més complicat. Amb hematologia i coagulació, bueno, també tenen els petitoris més reduïts, que no, o sigui, proves de coagulació especials no, però el de més ho fan igual i aquí sí que el circuit és exactament el mateix per urgències que per programat. Les mostres van pel mateix circuit, les fan les mateixes persones, les validen les mateixes persones i segueixen exactament el mateix circuit. Aquesta és la idea que jo entenc de laboratori de 24 hores. D'acord. Michelle, a l'Hospital de Sant Anton comentaves que hi ha un laboratori de 24 hores. Podries explicar una mica millor a què ens referim amb el concepte de laboratori 24 hores, en aquest cas a Sant Anton? Yes. Before this dedicated labs, we have stat labs were included in the biochemistry laboratory, and when this organization we showed that the integration of emergency test process into the routine process is associated with marked TAT increase of stat test, especially in the morning where there is many tests, it's sure. So we choose to have a dedicated lab because it is very more efficient in a quality management point of view to achieve an TAT which corresponds to clinical needs. And the organization is more easy to manage, and it was better in terms of quality, but it's more expensive in terms of efficiency. So I think we must go in the future to an integration of our stat lab into a central platform because of this financial constraints. So it's possible from my point of view, but a dedicated process is needed to manage the stats test into the platform. I think it's important to assess a risk assessment for the specific stat test process. So in our processes cartography of our QMS, quality management system, we have a specific process for stat test. So it's possible to use model of dedicated lab or integrated lab if you can manage this specific process from the beginning to the end, and each step, I think it's important for each step of the process that events that increase TAT has to be identified and managed
from the physician order is a more important step to electronic report. And this is consistent with the accreditation process, but I think it's very important to manage and to not have a an increase in TAT when you integrate into the platform. Sí, sí, totalment d'acord. Pel que fa al públic, m'agradaria saber si hi ha algun altre responsable de laboratori que consideri que té un laboratori 24 hores o un laboratori extensiu, no? Que diríem no tant com pròpiament un laboratori d'urgències aïllat. No sé si algú voldria intervenir i explicar-nos la seva experiència. Sí, no sé si hi ha micros. Micro? Hi ha el micròfon? Ah, mira. Endavant, gràcies. Hola, jo treballo a l'Hospital Sant Joan de Déu, és un hospital materno-infantil, moltes mostres són pediàtriques i nosaltres des de fa més de 15 anys tenim un laboratori que li diem laboratori de temps real, que és un laboratori que podríem considerar el que esteu parlant de 24 hores. Nosaltres amb els analitzadors, degut al sistema informàtic, doncs, si hi ha un petitori urgent, però n'hi ha moltes proves de serologia, hormones, proteïnes específiques, que com moltes mostres són pediàtriques, doncs, es fan totes aquestes proves que es sol·liciten, com deia la Dolors, doncs, immunoglobulines doncs, es sol·liciten doncs, caps de setmana, nits, serologies, etc. Nosaltres es fem les 24 hores. Aquestes mostres, entre altres coses, per no tenir que tornar a punxar els nens. I si hi ha alguna prova que no fem amb aquest laboratori, doncs la congelem per fer-la i per no tenir que tornar a punxar. I amb aquest laboratori està integrat tant la rutina com l'urgència. Els analitzadors són els mateixos, tenen unes... tenen uns llocs als quals van preferents les mostres d'urgències, però durant caps de setmana i tots els dies de l'any s'estan fent totes aquestes determinacions. D'acord, bueno, moltes gràcies per la teva intervenció perquè ha estat molt interessant, sobretot en aquest cas per les mostres pediàtriques, no? que té és molt raonable això el que ha comentat. Llavors m'agradaria parlar una mica d'avantatges i inconvenients d'aquests doncs, dos tipus de laboratori, laboratori 24 hores front d'un laboratori aïllat. Com hem vist en l'enquesta, doncs, en el nostre país el més habitual encara és trobar-los amb laboratoris independents o parcialment integrats, però que funcionen com a laboratoris diferents. Llavors, no sé, Carme, aviam si ens podries explicar una mica que si el laboratori d'urgències està separat físicament d'un laboratori central, quines característiques mínimes i requisits mínims hauria de tenir aquest laboratori per tant d'assegurar poder donar uns resultats en un temps considerable i a gust dels clients. A veure, no és el cas del meu hospital, que el laboratori d'urgències està a tocar. Estem tots allà mateix, el que passa que tenen els seus equipaments particulars, però sí que és veritat que si un centre té només un laboratori d'urgències, és evident que ha d'estar dotat per donar resposta les 24 hores del dia i per tant ha de tenir en compte aspectes com duplicitat d'equipaments, què passa si l'equipament al qual has de fer unes proves doncs, no funciona i tu has de continuar donant resposta. S'ha de tenir ben cobert el tema de personal, si és un personal de dedicació exclusiva en aquest laboratori que està aïllat, les cobertures, les baixes, el personal facultatiu, qui se'n fa càrrec. També hi ha un tema logístic de magatzem, reactius, estocs. Tot això fa que el decidir que hi hagi un laboratori independent o aïllat o fora del laboratori central, doncs tingui unes, crec que té unes servituds que s'han d'avaluar. D'altra banda, el model pot ser molt diferent. Ens pot, ara jo doncs, parlo d'un doncs, laboratori d'urgències d'una certa envergadura, però potser hem de plantejar solucions doncs, per laboratoris, per exemple, d'urgències a la primària,
o a hospitals petits o a algun altre tipus de centres que tecnològicament hi ha solucions que ens poden, que ens podrien ajudar. Ara, com molt bé comentes, és lògic que ha d'estar tot duplicat per poder donar resposta en cas de patir doncs, algun incident. El tema del sistema informàtic, que és un requeriment bàsic per a un laboratori d'urgències, sabem que és una font de problemes i molts cops pot haver una caiguda del sistema informàtic. Com contemplaríeu això en un laboratori d'urgències? El laboratori d'urgències és com la resta del laboratori. Quan cau el sistema informàtic és el caos absolut en el meu hospital i en l'hospital de tothom. I això, malauradament, hi ha algun dia que passa. Aleshores, l'habilitat de cada centre en tenir un pla de contingència que funcioni i que estigui ben difós i que tothom sàpiga el que ha de fer. Nosaltres tenim previst un pla de contingència amb diferents supòsits. Perquè una cosa és que caigui el GIS, el sistema de l'hospital, llavors el nostre peticionari és un peticionari electrònic, si no hi ha GIS no hi ha peticions que arriben al laboratori, llavors tenim previst com fer les peticions perquè puguin arribar al laboratori, quan arriben al laboratori en format paper, que tothom sap com és, que, bueno, que hem fet docència, que hem a base de tenir problemes acabem trobant les solucions, doncs ho podem resoldre. L'altre supòsit és quan el sistema informàtic de dins del laboratori no funciona, aquesta és una altra situació doncs, que també passa. Pel laboratori programat és complicat, però pel laboratori urgents és molt complicat. Doncs també tenim uns altres supòsits i una manera de sortir-nos-en. Que va des de programar de forma manual les proves a cada equip, imprimir el resultat que surt a peu d'equip i enviar el resultat que surt a peu d'equip. Per què? Doncs perquè el nostre objectiu és que el clínic pugui arribar a tenir un resultat. Per tant, jo penso que s'han de preveure les diferents situacions, perquè malauradament els sistemes informàtics són inestables i incidències n'hi ha. D'acord, llavors sembla que estem d'acord en que el sistema, els laboratoris d'urgències, aquests aïllats, doncs, tenen més costos. Marta, tu creus que té més costos mantenir aquesta estructura? És cost efectiva aquesta estructura de laboratori d'urgències aïllat? Bueno, els laboratoris d'urgències, per definició, sempre són més cars que el laboratori central, per la manera de funcionar. Clar, això, com diu la Carme, això depèn una mica de l'estructura de cada lloc. Nosaltres, en el cas de CatLab, sí o sí, els laboratoris d'urgències o hospitalaris, que nosaltres els anomenem hospitalaris, són independents. Sí o sí, perquè estem en edificis diferents del laboratori central. Vull dir que no hi ha més alternativa que hi hagi aquest d'allò. Són cars, hi ha duplicitat d'equips, hi ha personal propi. El que passa que en el cas de CatLab, una de les coses que tenim és que tots els laboratoris hospitalaris tenim el mateix tipus d'equips. Tenim els mateixos reactius, tenim personal entrenat que tant pot estar en un laboratori com en un altre. És a dir, perquè les proves són les mateixes, els equips són els mateixos, per tant, és fàcil que el personal tècnic que tenim a dintre del laboratori pugui en un moment determinat anar d'un hospital a l'altre. Això ens dona una certa agilitat en quant a les cobertures de personal. En el cas nostre de CatLab, a més en els costos, tenim els costos de missatgeria. Nosaltres tenim molts missatgers al llarg del dia entre els tres centres i dels tres centres cap al laboratori central. Però penso que aquests costos, aquí hi ha la meva cap de servei, que penso que ho té més clar, penso que aquests costos estan una mica minimitzats en el cas de CatLab, pel gran volum de CatLab. I el fet de que CatLab pràcticament el 97% de les proves o 90 llarg es fan a dintre de CatLab. És a dir, treballem poc amb laboratoris externs. El fet de poder internalitzar tot a dintre del mateix CatLab, suposo que això millora els costos. Els reactius són iguals, vol dir que el control d'estocs de reactius també es pot agilitzar. El fet de que tots els tres laboratoris treballem amb el mateix i es controla tot des d'un magatzem central de CatLab, és fàcil que entre nosaltres puguem intercanviar reactius en un moment determinat. Vull dir, jo penso que això li dona una certa agilitat a les característiques de CatLab, de laboratori independent, que sí o sí ha de ser-hi, perquè estem en edificis separats.
I llavors, de manera global, Marta i Carme, quins avantatges consideraríeu que té un laboratori d'urgències 24 hores aïllat front al de 24 hores del que estàvem parlant? Home, a mi se'm fa difícil de dir. Nosaltres també podríem fer-ho tot 24 hores, el que passa que no és cosa efectiu. I a banda, les necessitats de la nostra població, del nostre hospital, fan que amb el menú que tenim, amb les proves que tenim previstes, en aquest moment n'hi ha prou. Avantatges. Jo penso que els laboratoris de 24 hores, que bueno, ben mirat, doncs 24 hores potser Sant Joan de Déu si ho fan tot 24 hores, però a la Vall d'Hebron 24 hores tot no es fa. No? Jo penso que el concepte és hem de treballar mentre els clínics que necessiten de nosaltres estan treballant. Val? Per tant, si resulta que la planta d'hospitalització passa en consulta al matí, no té massa sentit que nosaltres a la tarda estiguem allà pendents d'aquestes coses. Sí que hem d'estar pendents de les urgències i ser capaços de resoldre les urgències. No sé si vols afegir algun altre avantatge. Bueno, el meu criteri, jo havia treballat en un laboratori que urgències i rutina estaven unificades. Si tot està en el mateix edifici, jo crec que és òptim unificar-les, perquè utilitzes el mateix tipus d'equips, el mateix control de qualitat i tot, ja a la vegada per les urgències i per la rutina. Altra cosa és que es limiti el peticionari a unes hores determinades o que les 24 hores es pugui fer tot. Però la integració dels laboratoris d'urgències dintre dels de rutina, si físicament això és possible, en el mateix edifici, jo penso que és òptim. D'acord. Llavors, tenint en compte la tecnologia actual, hem vist que sí que és possible un laboratori d'urgències totalment integrat amb la rutina o programat d'un hospital terciari. Jo, la pregunta és, Dolors, com es gestiona això? És a dir, 5.500 peticions al dia i 530 peticions d'urgències, com prioritzeu, com optimitzeu per tal de poder lliurar els resultats amb els temps que heu establert? Bé, doncs tenim, a veure, en hematologia, hemogrames i coagulació no és gaire complicat perquè mostres de coagulació no són moltes i aquestes segueixen el mateix circuit, l'urgència i el programat. Poder al matí una hora molt punta, pot ser que alguna mostra l'entri directament als equips, però no, tot va per cadena. Amb hematimetria també tenim dues cadenes en paral·lel amb 9 equips, 5 amb una cadena i 4 a l'altra. La velocitat que tenen, en aquest cas, també es poden fer conjuntament les mostres d'urgències i les de programat. La cosa és més difícil en bioquímica. En bioquímica, si nosaltres agafem la mostra d'urgències i la posem a la cadena, pot tardar 20 minuts en arribar a l'equip i això la penalitzem. Per tant, les mostres d'urgències podrien a primera hora ja a la tarda i podrien anar per cadena, però a les hores de màxima feina del dia no. Per tant, què fem? Aquestes mostres les entrem a mà en els equips, no van per cadena. Els llocs que jo conec que tenen integrat tot amb cadena, les mostres de rutina i d'urgències tenen vies separades. Per una banda van les mostres de programats i per una altra banda de la cadena, un altre ramal, van les mostres d'urgències i tenen equips dedicats. Si no, jo crec que és molt difícil amb la tecnologia actual que es pugui fer tot això molt de pressa. El que sí que fem és aquestes altres mostres que us deia que eren preferents, que eren doncs, les d'unitats crítiques, hospital de dia, etc., que aquestes en tenim moltes i que si no tinguéssim aquest circuit segurament les urgències encara en tindríem més. Amb aquestes sí que podem donar un temps de resposta de 2 hores i aquestes van per la cadena perquè tenim sistemes preanalítics bons que ens poden separar les mostres. O sigui, un cop arriben ja ens diuen si aquesta mostra és preferent o no. Aquí ja fem una primera tria. Llavors aquestes mostres les posem a la cadena i la cadena ja té, el sistema informàtic de la cadena reconeix les mostres preferents. A la cadena ja hi ha uns PUCs reservats, un número petit reservats per les mostres que hi puguin haver preferents. La centrífuga també té unes posicions reservades per les mostres preferents i un altre punt de coll d'ampolla que ja és a l'entrada dels equips, el buffer aquest, que també ja té un parell o tres de posicions reservades. I amb això aconseguim que les mostres, aquestes mostres i que van per cadena, en 2 hores estan. I aquestes sí que ja tenen el petitori tan ampli com vulguin, perquè serà de totes les
proves que tenim a la cadena, que he dit que de bioquímica eren 140, o sigui que amb això sí, ara tot junt i amb un temps de resposta d'una hora, jo això no ho conec, a no ser que siguin dues bandes diferents de la sí. cadena. Bueno, doncs, per tant, podem fer una crida a la indústria del diagnòstic in vitro per tal de que ens doni eines per tal d'optimitzar aquesta circulació de tubs, de poder tubs. Prioritzar i que passin per davant uns davant d'altres. Revisant la bibliografia que aquests dies he estat mirant, hi ha un equip de l'Hospital Universitari Luigi Sacco de Milà que han publicat un article ara el 2017 on mostren que el laboratori és 24 hores, on està integrada totalment la urgència a la rutina. No sé ben bé com optimitzen aquests circuits dels que estem parlant, però afirmen assegurar la disminució de costos, que és una mica el que estàvem parlant, disminuir els temps de resposta, disminuir la demanda d'analítiques, perquè clar, ara demanen a vegades dues analítiques, una per urgències i una per rutina, disminueixen les proves repetides, fent d'aquesta manera doncs, un laboratori més eficient. És a dir, sembla ser que el futur sí que va cap als laboratoris on la urgència està totalment integrada a la rutina. No sé si algun del públic vol afegir algun comentari, si no, voldria preguntar-vos, no sé si... Sí? Micro, sisplau. Explicar-vos nosaltres com funcionem amb aquest sistema. Els analitzadors són uns analitzadors que estan integrats dos equips d'immunassaig i de bioquímica. Llavors estan units per un muestrejador i hi ha una zona que és d'urgències. Llavors quan poses els racs o les mostres en aquesta zona, prioritza i estigui treballant la rutina, doncs agafa aquestes mostres i les prioritza respecte a les altres. A més, tenim, com ha comentat la Carme, aparells duplicats i sí que és veritat que hi ha un aparell de bioquímica més destinat a l'urgència, però que també té proves de rutina, les proves d'urgència estan duplicades als dos equips i es soluciona aquest problema, clar, nosaltres no tenim cadena i les mostres que entren per la zona preferent, doncs de seguida, encara que estigui treballant amb mostres de rutina, les agafa i prioritza. D'acord, gràcies per l'aportació. Digues. Just to see, a major problem we have in France with all emergency labs is that there is too many tests. And so the problem is to contract with the care units to define the perimeter of the stat request. Because the percentage of tests requested as stat test has increased from 20%, 30%, 40%, and so it's not possible because too many emergency tests kill the emergency lab. So I think the way, whatever the model you have, it's a real problem because it's not possible to achieve a good TAT when we have too many tests. So we must more communicate with physicians in order to reduce the number of real absolute tests and not organizational emergency. And I think it's a very big problem which must be solved locally. By the discussion with all clinicians, and it's not sí, really sí. easy. Totalment d'acord, el mateix problema tenim aquí. Llavors us voldria preguntar quines són les característiques que condicionen que un laboratori d'un hospital sigui d'un tipus o d'un altre, un laboratori aïllat o inclús un laboratori 24 hores o inclús un laboratori en point of care. No sé, Michel, què és el que teniu en compte a l'hora d'establir si en aquell hospital fiqueu un point of care, fiqueu un laboratori d'urgències petitet, quines característiques, què teniu en compte? As I say, it depends on the local clinical needs. You speak about POCT.
POCT is now clearly regulated in France by our new law. The POCT, it's the same as in laboratory. It is a test where the analytical phase is not performed into the laboratory, but it is the same. It is under the responsibility of the laboratory and is subjected to a mandatory accreditation. So the regulation is clear because this kind of test must be used when there is urgent therapeutic decision. Urgent therapeutic decision. It's clear. So in this case, and when the laboratory is not able to answer to a short TAT, for example, hemoglobin in a ED in 20 minutes or less, blood gas in 5 minutes, scalp lactate in maternity in 1 minute. So it's impossible to do. So in this case, we have the medical justification to answer with POCT. So POCT is not do not replace the STAT biology, just a part of the STAT laboratory, which allows to answer when there is an urgent therapeutic decision to do, and we cannot answer with the STAT laboratory. Sí, sí. Dolors, no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, no, no estic totalment d'acord amb ell, que el sí. Point of care seria, jo crec, quan el laboratori no sigui capaç de donar el temps de resposta que ells necessitin. O sigui, nosaltres ara estem en una altra situació també de point of care, que serien els CUAPs. No sé si sabeu, són els centres d'atenció urgents de primària. Doncs aquí s'han de muntar uns petits laboratoris i que depenen de l'hospital, o sigui, nosaltres els hi donem suport i s'han de muntar en allà perquè els pacients, és la primera línia d'urgències, van allà i allà les proves les farà doncs, la mateixa infermera que fa el triage, que fa l'electro i si cal posa una via. Bueno, doncs això seria, és un altre model de point of care que ara ens estem trobant i que estem aquí muntant aquí a Barcelona. I quina hauria de ser la implicació del laboratori en aquesta tecnologia i quina és la realitat? La implicació ha de ser total. Jo crec que des de... Si una unitat clínica demana que es posi un equip de point of care, doncs ha de ser juntament, s'ha de valorar conjuntament amb el laboratori. Els equips, jo crec que sempre els ha de triar el laboratori, ha d'avaluar com funcionen i s'ha d'ajudar a fer la formació, o fer directament o junt amb la casa comercial, avaluar el control de qualitat, fer el seguiment d'aquests equips, o sigui, jo penso que s'ha de fer tot l'acompanyament d'aquest procés. Nosaltres tenim muntats amb equips de gasos des de fa molts anys ja, però des de l'any passat ho tenim, jo crec que ara ja molt ben muntat, i és des de tot, ara tenim el procés ja des de que identifiquem les mostres, es punxa la xeringa, ho tenim amb gasos, amb 17 unitats crítiques de l'hospital, es punxa la mostra amb la xeringa identificada i els resultats passen a la història clínica. Tenim tot el procés, jo crec que ha d'anar per aquesta via, tot el que es faci de point of care. Sí. Michel, si ho he entès bé, vosaltres teniu bastanta experiència en l'acreditació del point of care. La pregunta és, la responsabilitat de l'acreditació d'aquests analitzadors és del servei on estan o és del laboratori? És a dir, si n'hi ha un point of care al servei d'urgències, depèn del laboratori l'acreditació, aquells resultats s'integren com a resultats de laboratori, els valida el facultatiu de laboratori? És responsable el tècnic del laboratori del processament d'aquelles mostres? Okay. Our regulation is clear. All tests, biological tests, are under the responsibility of the laboratory, and so the validation, the review in the norm is made by a biologist from the laboratory. So in the case of the point of care situation, this validation can be done after
the use by the clinician. The only case where we can validate the result after the transmission to the clinician. So this is for the responsibility. But the perimeter is not so clear because there is a list in a decree which say this is not biological test. I said that because the glucometer and the urine analysis are in this list and so are not in the perimeter of the responsibility of the laboratory. So we have, to answer, we have the responsibility of all devices like MOQ, like blood gas, like cardiac markers or hemostasis, or okay, but not for glucometer, urine analysis, and there is about 10 tests which are not in the perimeter of the accreditation. But for the other, we have until 2020 to go towards the 22870 accreditation. It's difficult because in France there is no 800 laboratory and there is about 10 or 11 accredited laboratories with 22870. So there is a very big work between now and 2020 and a special problem is where there is many device like MOQs in my hospital. There is about 20 or 30 MOQ, and so the problem will be the IT system to have a remote control very easy. But I think that IVD companies can give us tools to manage remote control. The main problem will be the operator competency assessment and follow-up of that. But IVD company also help us with integrated competency assessment follow-up in the device, in the software. So this progress, and we hope it will be possible to do. Teniu feina, se us gira feina de cara al 2020 a França. I per últim, del point of care, m'agradaria, no sé, Carme, aviam si fins a quin punt creieu que el point of care pot eliminar la necessitat de disposar d'un laboratori d'urgències a un hospital. Com ho veieu? Com veieu el futur? Cap a on anem? Jo penso que no anem a la desaparició dels laboratoris d'urgències, però sí que és veritat que hem de fer l'adaptació a les noves tecnologies i les anàlisis a prop del pacient en són unes. Jo penso que, tal com ha dit el Michel, aquest esforç de responsabilitzar-se d'aquests equips que estan a fora del laboratori, però jo penso que també tenim eines que estan a dins del laboratori, que també són ràpides, i a més tenint en compte que al laboratori no només donem resultats, sinó hem de tenir en compte totes les altres coses que fem des del laboratori. Fem l'assessorament, som els responsables del control de qualitat, les acreditacions, tot això sense el laboratori no podrà tirar endavant. Per tant, benvinguda la tecnologia, però mantenint el laboratori. Molt bé. Parlant del point of care... Ah, sí, sí. Just to complete that... The consequences to be responsible for the POCT test is that we must choose a device with analytical performance which are at least equal to those of the laboratory. And the second point, which is more difficult, is to have a comparability of results between the central laboratory and or the STAT laboratory and the POCT device. So it's a big issue. Que els resultats siguin intercanviables. And just the point of care i el laboratori central. And just data from a study we performed with EFLM Group in Europe, there is about 65% of country where the POCT is under the responsibility of the laboratory. So, and the 22870 accreditation is currently in progress in also in many countries in Europe. It's not the case in the United States.
Gràcies. Llavors, parlant de temps de resposta, quin és el temps màxim que creieu que ha de respondre un laboratori d'urgències? Una hora, tot fet? Ho veieu factible? Michel. El temps de resposta d'un laboratori d'urgències, globalment, creu que hauria de ser una hora? Com ho veu, una hora? Per dir... Yes, 1 hour is a good mean, yes. From 13 minutes for blood gas, perhaps. 1 hour it's a good mean for biochemistry and hematology. This is in the literature found like that. We try in France with SFBC to publish a paper on that and recommended TAT and the problem is that the governments try to take this list and to do a decree with that, and it was very terrific. The reaction was because it's impossible to have its recommendation. It's impossible to have a maximal TAT for all people because each situation is very different. And it's not the same in campaign where there is just to say first that the TAT definition is between the sampling and the report, not the reception in the lab. So it's complicated. Yes, 1 hour is short when there is a transport. And so it's a problem, and we must define the maximal TAT. Si. With after a discussion with the clinician and publish that in our sampling procedures. We must define in concertation with the clinician. Jo crec que estem d'acord, o nosaltres sempre ens comptabilitzem el temps de resposta des de l'arribada de la mostra fins al lliurament d'un informe. Però esteu d'acord amb mi que, bueno, i llegint bibliografia, bàsicament els clínics puntuen al laboratori en base als temps de resposta i ells el temps de la resposta no puntuen, no comptabilitzen a partir de que la mostra ha arribat al laboratori, ells ho compten a partir de que ell ha realitzat la petició. Llavors, la pregunta que jo llanço, inclús al públic, si a algú li agradaria participar, és fins a quin punt nosaltres som responsables del temps que passa des que ells realitzen la petició fins a l'arribada d'aquella mostra al laboratori. Que molts cops aquell temps se'n jutja a nosaltres i nosaltres tenim molt clar que no. No sé, és una mica una pregunta així ampla. No sé si algú del públic vol participar o algú de vosaltres. Quina responsabilitat creieu que tenim del temps de fer la petició a l'arribada de les mostres del laboratori d'urgències? Jo penso que el laboratori poc. Jo penso que el laboratori té poca responsabilitat aquí perquè no depèn de nosaltres el temps en què la mostra, prenen la mostra al pacient o recullen la mostra al pacient i després el temps que arriba. Pot ser que via tub pneumàtic arribi molt ràpid, però també pot ser que arribi via manual i per tant tardarà molt més. Jo només volia afegir una cosa, perdona que torni enrere, en el point of care. Els resultats aquests que es fan en els equips point of care s'inclouen dintre dels informes, o sigui, del sistema informàtic del laboratori? S'han d'incloure. Jo crec que és obligatori que vagin a per aquí, que vagin identificats de qui són i vagin, evidentment, a dins de la història clínica i que consti i que figuri que s'han fet... Però dintre del laboratori, no de l'hospital. Ah, bueno, jo dic del laboratori. Això, nosaltres els passem per l'hospital, per laboratori, però jo crec que això... Pots dependre del sistema de laboratori i del sistema de l'hospital. Informàtic de l'hospital, és a dir, de la història clínica del pacient. Allà queda. I ha de constar que s'han fet en point of care. Aquella nosaltres no la controlarem, ni la tindrem. Si entra dintre del sistema informàtic del laboratori, llavors va a el que diu el senyor Michel. D'alguna manera hem de garantir la intercanviabilitat de resultats entre aquests equips i el laboratori. Jo crec que l'hem de garantir igual, tant si passa pel laboratori com ho sigui. Quan entra un equip s'ha d'avaluar des del laboratori, s'ha de fer la intercanviabilitat. I llavors, el que passi pel laboratori o no, bueno, hi ha tendències diferents. En el nostre cas hi passen. Jo crec que és correcte, perquè forma part de la història analítica del pacient. Sí, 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 sí. Però jo penso que és el correcte, que hi entrin. Sí, sí, nosaltres ho fem així. Ho valida un personal facultatiu de laboratori? No.
No surt nom de ningú del laboratori. Jo crec que no, eh? I el Maria allà, Maria Martínez, no. No sé si algú... Altra cosa és que els miri per veure, a veure tendències o el que vulgui. És que no, la gràcia del point of care és que és molt ràpid. No els podem validar l'endemà al dematí, quan ells amb aquests resultats hi han fet i han pres les accions clíniques que calguin. Però si mirem que funcionin bé, que el control de qualitat estigui bé, si li vols donar una ullada, si dius, ai, aquests em sembla que això no, i parles amb ells, però validar no. No, validar no, però jo penso que a dins de l'històric del pacient identificar que aquells resultats concrets estan fets en point of care, això sí. Això ha de ser així, identificats que és point of care. Aquí hi ha una pregunta, no sé si hi ha micro. Jo vull tornar a rescatar la història aquesta de si tenim responsabilitat o no des del moment que es fa la petició, sí? Jo volia parlar d'això que ara tu et referies, de que has fet aquesta pregunta sobre si el laboratori té alguna cosa a veure amb el temps previ a que ens arribi la mostra a nosaltres i que no, nosaltres no tenim en compte aquest temps a l'hora de mirar els nostres temps de resposta. Però realment, si això no funciona, els que quedarem malament serem nosaltres. Vol dir que d'alguna manera jo crec que el laboratori s'hi ha d'implicar i s'hi ha d'implicar molt, analitzant bé tots els circuits que hi ha abans de que arribi la mostra i intentant doncs, fer tots els processos d'una manera àgil perquè això no passi, perquè a última hora ja dic que la repercussió en el temps final és el que ens importa. Podem anar molt ràpids nosaltres a dintre, però si la mostra tarda una hora a arribar al laboratori, mai complirem amb els temps de resposta que són els que espera els clínics, no? Vull dir, crec que no podem dir que això no és responsabilitat nostra, és responsabilitat nostra des del punt que nosaltres formem part de tot aquest procés i hem d'intentar, de la mateixa manera que optimitzem a dintre el laboratori, intentar optimitzar tots els circuits previs a això, que ens costarà més i que no són tots dependents de nosaltres, evidentment, però hi hem d'incidir i crec que hem de participar-hi amb totes les nostres forces. Sí, el que passa que no sempre hi pots incidir-hi, no sempre hi pots incidir-hi, perquè hi ha altres serveis amb altres organitzacions. No hi ha, ja. En el cas nostre, consta el moment en què s'ha activat la petició en el sistema informàtic de l'hospital i en el moment que s'ha activat en el sistema informàtic del laboratori. Vol dir que podem tenir controlats aquests temps també. D'alguna manera tenim el temps de resposta nostre real i el temps de resposta que des de que s'activen els sistemes informàtics arriben al laboratori. Aquí, per poder incidir una mica en els altres centres, per què tarden tant, no? Però sí que comptem el temps de resposta nostre. Jo en aquest sentit, jo penso que disposar d'aquesta eina de saber des de quan s'ha fet la sol·licitud fins quan s'emet el resultat, justament hauria de ser una eina que la tenim disponible per fer-la pública. És a dir, quan nosaltres publicitem que estem a un percentatge de compliment del temps de resposta que tenim pactat per les nostres proves urgents, però fem públic la nostra, des de l'arribada fins a l'emissió. I penso que si també féssim públic des de que s'ha emès la petició fins que hem emès el resultat, això podria servir per ajudar a conscienciar. Jo estic d'acord amb tu que implicar-se en altres organitzacions i en altres circuits a fora del laboratori és molt complicat. És molt complicat perquè ja és complicat quan parles de temes preanalítics, de mostres hemolitzades, etc, etc, que cada vegada que incideixes en un tema d'aquests hi ha alguns col·lectius doncs, que se senten doncs, maltractats, per dir-ho d'alguna manera. Aleshores, parlar de dir que la mostra s'entretén abans d'arribar al laboratori és una cosa molt gruixuda. Una manera possible seria doncs, publicitar, de la mateixa manera que diem el nostre temps de resposta ha sigut aquest i estem a tal compliment, sapigueu que a més el percentatge des de la sol·licitud fins a l'arribada fins al resultat ha sigut de tant.
podria ser una opció. Aquí hi ha una pregunta. Sí, bueno, felicitaros porque está siendo una exposición muy interesante. Hay muchos temas que se podrían detallar más, pero vamos, yo creo que se está hablando pues de temas muy enriquecedores y sobre todo me quedo con la reflexión que estáis comentando, que es adaptarnos a las necesidades clínicas, ¿no? Que creo que es el objetivo siempre primordial de toda nuestra actividad, que es el paciente. Entonces, pensando un poco en esto, yo creo que desde el laboratorio debemos hacer la reflexión de en qué medida podemos ayudar más, ¿no?, al paciente. Bajo ese punto de vista, podemos integrar o no en esos laboratorios 24 horas o en laboratorios de urgencias, el modelo que tengamos, la actividad de monitorización del point of care testing o no. Esa es una decisión que tenemos que tomar. Bajo mi perspectiva, si decidimos integrar ese tipo de pruebas, debemos hacerlo al 100%, en el sentido de que no es que disminuyamos solo el tiempo de respuesta, sino que tenemos que hacer una evaluación, como bien decís, de esa metodología con respecto al laboratorio, pero también saber muy bien qué necesidad clínica hay detrás, si es un test de cribado, si queremos hacer un diagnóstico, si queremos monitorizar un tratamiento. No es lo mismo la rentabilidad que puede tener esa magnitud, a lo mejor con el método que utilizamos en el laboratorio respecto al point of care en ese caso concreto. Entonces, todas esas son reflexiones que hay que hacer y ya entonces asumimos si la integramos en el informe, etcétera, etcétera. Pero entiendo que el point of care es, si apostamos por él, porque creemos que es una actividad de laboratorio, yo así al menos lo pienso, bueno, pues es una actividad más. No es que sean pruebas fuera del laboratorio, sino que el laboratorio se acerca al paciente, ¿no? Y creo que además es una oportunidad para los laboratorios de urgencias muy, muy interesante. Tecnológicamente eso cada vez crece más. Tenemos la oportunidad de acercarnos un poco al cuidado de los pacientes, bueno, cada vez va a ser muchísimo más habitual y creo que para los profesionales del laboratorio es una oportunidad, igual que toda esta fase preanalítica que estamos comentando, ¿no? Nosotros vemos la muestra cuando nos llega al laboratorio, pero en la medida que desde los servicios de laboratorio clínico podamos contemplar otra serie de fases que a lo mejor no podemos ayudar, pero a lo mejor sí, desde el punto de vista de cambiar puntos de extracción, a lo mejor mejoramos esos tiempos de antes de que llegue la muestra al laboratorio, ¿no? Y al final, pues la percepción que tiene el clínico, el paciente, es el tiempo global, ¿no? Entonces, nosotros podemos mejorar internamente mucho, pero si se nos escapan cosas, bueno, que están un poco más fuera de nuestro campo de acción, pues a lo mejor no estamos mejorando el proceso global, que es en lo que todos trabajamos, ¿no? Sí, sí, gràcies. Totalment d'acord en que la visió ha de ser global i pel pacient. Per tant, en la mesura del possible, hauríem d'intentar ajudar i contribuir. Canviem una mica. Perdona. Just to discuss about the pre-analytical phase. You are lucky in explaining pain if you can say that you are not responsible for this phase. Because in France, this is written in our law that we are responsible from the sampling, including the sampling process, to the report. So we don't have choice. We are responsible of the pre-analytical process. Why? Because you know all that this is 70% of errors of laboratory. So it's impossible to assess, then we can give a good quality of results, interpretable in time, etc., without taking into account the pre-analytical phase. It's a very big challenge, perhaps more important than POCT, but we must manage this process also. And it's very difficult, but the accreditation process mandatory we have made more progress in 5 years than in 20 years before, because it's mandatory, we must manage, it's difficult, but with communication it's possible. It's a long process, but we can do. And there is also automated transport system in university. Mm-hmm. So it's possible to manage, and we cannot say, from my point of view, it's not my problem, because it's a patient problem. Sí, sí, totalment d'acord. Si em permeteu, canviaríem una mica de tema. Una qüestió una mica, qui ha de decidir el catàleg de proves d'urgències? El laboratori l'imposa en consens amb els clínics o són els clínics i fem, bueno,
ens ho demanen ells, nosaltres ens ho estudiem, com ho feu normalment? Són els clínics els que exigeixen, és el laboratori el que decideix? Jo Dolors. Crec que hi ha, jo crec que hi ha les dues vessants. Jo crec que el catàleg ha de ser pactat del entre el laboratori i els clínics. Sempre quan es vol posar una prova nova s'ha de parlar i s'ha de, en el nostre cas, si és una prova que es farà a partir d'ara, doncs ha de passar una comissió, el que ho demani, tant sigui un clínic o un grup de clínics com que sigui laboratori, ha de passar una comissió que nosaltres tenim de diagnòstic in vitro, que avalua en funció de la informació que presenta si aquesta prova està indicada o no fer-la. Pot ser que aquesta prova s'accepti, a l'hora de valorar si la deixem fer o si entra, si la donem d'alta al catàleg o no, ens guiem molt amb que estigui recomanada per sortir a les guies clíniques o estigui avalada també per societats científiques. Llavors, en el moment que es digui que sí o que no, també s'ha d'estudiar en quin grup de pacients, perquè potser no cal oberta a tothom. Per exemple, nosaltres la procalcitonina la tenim, només la poden demanar des de les UCIs, pel codi sèpsia i d'urgències de pediatria. Altres proves d'altres tipus estan limitades a un grup de metges o a un grup de pacients que anirà indicada. Això el sistema informàtic que tenim de SAP ens ho permet fer. O sigui que ho fem així. D'acord. Llavors, molt lligat a aquest tema i que l'has obert tu, és el control de la demanda. És a dir, si des del laboratori d'urgències hem de fer control de la demanda i limitar una mica uns serveis... Un altre punt que m'he descuidat és que també valorem és l'impacte econòmic que posar una nova prova tindrà, perquè normalment diem aquesta prova anirà bé perquè aquesta que teníem no era tan bona i llavors acabem fent la que fèiem més la nova. I llavors això de vegades, doncs, des dels sistemes, quan has passat la comissió que justifiques que científicament això està adequat, l'econòmica et diu, bueno, vale, però tu has dit que ho faries per 50 o per 100 pacients a l'any, i a l'any et diu quantes n'has fet de més, perquè sempre, i això ens passa sempre, vull dir que, o sigui que també mesurem aquest impacte, o intentem mesurar. Sí, doncs això és el que dèiem, no? Si des del laboratori d'urgències hem de fer control de la demanda, és a dir, unes proves, que només uns certs clínics puguin sol·licitar unes proves o d'un servei en concret. Com ho gestioneu, Mari Carme Villà? A veure, d'educació de la demanda se n'ha de fer sempre, al laboratori d'urgències i fora del laboratori d'urgències, però no ha de ser unilateral. L'adequació no ve només del laboratori, sinó que ve del consens. Jo penso que la millor opció per poder fer adequació de la demanda és un acord que vingui diguem, amb el convenciment de la direcció assistencial del centre on estiguis. Perquè només amb l'acord de la direcció es poden emprendre algunes accions d'adequació. I per descomptat que és un tema dinàmic i a més, sovint hi ha algunes proves, alguns perfils que es sol·liciten i no acaba sabent si havien estat ben sol·licitats o no. Nosaltres en el tema aquest de l'adequació de la demanda hi estem treballant, diguem, amb una certa intensitat els darrers mesos i des de la direcció assistencial del nostre hospital ens han proposat, d'acord amb els serveis que fan sol·licituds al laboratori, de fer una espècie d'auditories o d'exàmens crítics d'algunes peticions retrospectivament per poder veure si realment les indicacions eren correctes o no. Per poder treballar de forma més individualitzada, de forma més per serveis, aquest tema d'adequació de determinades proves. Els sistemes informàtics ens hi han d'ajudar, de vegades no són tot lo flexibles o no tenen totes les prestacions que a nosaltres ens agradarien, però jo penso que el laboratori d'urgències demanda adequació, també se n'ha de fer. D'acord, per tant, la pregunta, Marta, és des del laboratori d'urgències podem contestar algunes proves, no procedeix? Jo crec que sí. De fet, nosaltres ho fem, si no procedeix tal qual. Generalment ho parlem amb el clínic abans, de contestar així en sec, però jo crec que hi ha moments en què si procedeix
pues, es parla amb el clínic, se li explica i generalment no hi ha massa, vull dir que tothom entén els temes, ens posem d'acord. Jo crec que sí, que si no procedeix és pertinent que el laboratori ho sàpiga dir. D'acord. Per últim, m'agradaria tractar una mica el tema del personal, que és un tema que és una mica controvers. Arran de l'enquesta hem pogut observar com, depenent del funcionament del laboratori, el personal es comparteix o no amb el laboratori programat o de rutina. És a dir, la seva activitat laboral no és únicament de laboratori d'urgències, sinó que es compagina amb la programada. M'agradaria preguntar-vos, Dolors i Mari Carme Villam, quin és el model que teniu envers el personal en els vostres laboratoris? Ja sigui per tècnics de laboratori, infermeria i facultatius. Quin model teniu? Roten? En el nostre laboratori la responsabilitat dels facultatius és compartida amb les àrees de programada. No hi ha facultatius dedicats exclusivament al laboratori d'urgències. I en quant al personal tècnic, tenim una mica de tot. Tenim personal tècnic exclusiu al laboratori d'urgències, però intentem que sigui personal polivalent. Pensem que és molt interessant que el tècnic de laboratori tingui la capacitat de treballar altres àrees també, que no sigui només el laboratori d'urgències. Especialment perquè en moments de crisi, en moments que els equips s'espatllen, no? Perquè hi hagi alguna avaria o hi ha algun moment complicat, doncs es pot utilitzar l'equipament de programada i, per tant, si tens tècnics que són hàbils en el maneig d'aquests equips, tot això és més fàcil. I també, doncs, perquè bueno, el nostre laboratori és un laboratori que té restriccions de personal una mica com tothom, i el personal polivalent fa que sigui més fàcil la suplència en els laboratoris d'urgències. És a dir, que podríem dir que majoritàriament el laboratori d'urgències, el personal és compartit. I Marta, en el vostre cas, a CatLab, com ho... Nosaltres, els laboratoris hospitalaris tenen personal propi, en principi d'urgències. El que passa que, com he explicat, al ser laboratoris molt similars entre els tres laboratoris hospitalaris, és possible que hi hagi personal tècnic que sí, pugui estar en un laboratori o en un altre. Aleshores, hi ha una part de personal central, però això és una cosa històrica d'allò, que roten per laboratoris d'urgències des del laboratori central. No és una bona opció, perquè aquest personal està poc entrenat amb les urgències, per dir-ho d'alguna manera, perquè el seu lloc de treball està a la rutina. Penso que és millor quan els laboratoris estan, i sobretot físicament separats, com és el cas nostre, que el personal sigui propi. I Dolors, el personal exclusiu de caps de setmana i festius, creieu que porta una desvinculació del servei i està una mica més desconnectats dels canvis o de petits canvis? Jo crec que és interessant que el personal de cap de setmana sigui el mateix que hi va tots els dies de la setmana. Això és més complicat, clar. Això vol dir que has de fer torns i que al personal això no li agrada gaire, perquè la gent no li agrada treballar els caps de setmana. De fet, nosaltres tenim aquest model. El core, tothom del core, rota i li toca treballar, no sé si és cada 6 o caps de setmana, un dia. Això no agrada a la gent. I de fet, quan hi ha una plaça lliure a una àrea especial que aquests no treballen caps de setmana, la gent se'n va. Però per l'organització és molt millor. Aquesta gent coneixen, a més, com que nosaltres compartim els equips i o sigui, van igual a urgències que programat, s'ho coneixen molt bé i podem cobrir bé els caps de setmana així. Jo crec que és molt bo per l'organització i més complicat pels treballadors, però penso que el model bo és aquest. Michel, a França com ho teniu? El personal rota, és propi de laboratori d'urgències o és compartit i comú? It's very different from one side to one other side. I can just say what we choose to do. We have a mix between the two because we have specialized labs, and we choose during the day to have a specialized staff, a lab technician from biochemistry for hematology department. They change between stat lab, routine lab, specialized lab,
And we think it's more interesting for them, and it's more easy to keep them as attractivity advantage to can stay not all the time in the state laboratory, which is where there is stress and it's difficult. So during the day, we don't have dedicated laboratory, but and the same for the biologists, because the validation is performed during the day by the biochemists, the hematologists, in the same time as they validate the other tests, because we think there is a better competency to do that in the day. For weekend and for night difference, we have a dedicated staff. Dedicated pool lab technician. They do the night, but they don't do the day and the same. So there is a less flexibility, and it's better for attractivity of this kind of post. You know, the technicians which do the day don't do the night. We are in public sector, so it's yes. Important to take this into account, I think. It's a social dimension, and perhaps it's less efficient than a big team, but we keep competent technician. And in the night, the biologist is just one polyvalent biologist, because it's not possible to have a biochemistry, no. But it's not possible, una just persona one, de guàrdia, but sí. Not in the day. I els de la nit estan molt desconnectats del laboratori, de l'organització del laboratori. El torn de nit de technicians estan molt desconnectats del laboratori. Qui els actualitza, dels yes. Canvis i tot? Yes. For learning, for meeting, they have time to go. It's calculated to, it's possible to go during the day for learning or to participate to meetings and so on, possible. It's important to have a link. And the second point, there is a period of transmission. There is overlap between the day, and it's like in clinics, same system. But we have not three team, two. Day team, night team, with overlap. D'acord, gràcies. No sé si algú volia afegir. Ja no ho he dit, però nosaltres també tenim torn de nit. Eh? El de nit sí que és fixa i és sempre torn de nit, que treballen a dies alterns, sí. I aquest sí. I normalment les actualitzacions li ha de fer la persona bueno, que està de guàrdia. El que no? Està de guàrdia, exactament. O sigui, el sí, facultatiu sí. Que estigui de guàrdia és el que ha d'anar actualitzant els petits canvis i tot exactament. El que hi ha hagut. Sí, sí. No sé si algú del públic vol afegir algun comentari. Sí, aquí, micro. Sí, sí. Més en... Sí. Sí. Sí, Ventura Ruiz, de Sant Joan de Déu. No sé si ho tens previst, Ariadna, o no, però una pregunta sobre facultatius. No sé si és un punt que vindrà després o... No, estem a punt d'acabar, o sigui, no... Pues llavors aprofito i pregunto. Eh? Digues. Dirigeixo la pregunta a la Dolors Pelegrí, però a qualsevol de la taula em val. Eh? Específicament sobre els facultatius que tenen la carrera professional o que es dediquen en els laboratoris d'urgències o els laboratoris core. En els diguem, hospitals terciaris o especialitzats, la carrera professional dels facultatius té tres potes, bàsicament, no? L'assistencial, la de docència i la de recerca. Això suposo que tot arreu, més o menys, t'avaluen per aquestes tres coses. Esteu d'acord amb mi en que la gent que es dedica a la part d'urgències, al laboratori Score, se'ls penalitza una mica a la part de recerca o no té sí. Per què ser així? No només a l'urgència. El que no es dedica a la recerca és on, són do, com dos... Es penalitza igual. O sigui, no cal que vagi al d'urgències. El que es dedica tota la seva vida o molta part de la seva vida a l'assistència purament està penalitzat respecte al que es dedica o té més temps per compartir amb sí, la... Però la pregunta és també si però diguem, en igualtat d'oportunitats o de motivacions, el fet d'estar en un laboratori d'urgències amb un core, amb tot el follon que representa... Amb tota l'assistència, sí. Oh, sí, sí.
Sí, sí. Bueno, pregunto si estàveu d'acord o no. Sí, sí que estic d'acord que se'l penalitza. A l'hora de la carrera professional hi ha uns punts que són de recerca i de publicacions i d'activitat científica, que el que es dedica més a l'assistència ho té més fluix, això. Sí, sí, així sí. De clar. Jo crec que et refereixes a la gent que fa core, o sigui, volum, sí. Més que no para a l'especialitat. Sí, sí. És més difícil publicar. És exactament. Com, clar, està penalitzat. Sí, sí. A la carrera professional, la nostra, la de l'ICS, que no sé si totalment. És la mateixa que la vostra, està penalitzat. Sí, sí. Molt bona aportació. Sí. Yes, I agree with you. It's a problem in university hospital, very big problem to with attractivity for young practitioner, for young biologist, it's a problem to do. You have to manage the core lab or the stat lab. Yeah, I agree. It's why we prefer to share this responsibility inside the specialty. And so there is a change, and it's not possible to stay always in the core lab or in the stat lab for a young biologist who want to do research or to have a... I agree, it's a problem. Mm-hmm. No sé si algú voldria fer alguna aportació més, si no aniríem donant per conclosa aquesta primera taula. Algú vol fer alguna aportació? Algú dels ponents? Bueno, simplement fer unes conclusions. S'estan aplicant diferents solucions als laboratoris clínics depenent de l'organització de l'hospital i del laboratori, sempre amb l'objectiu d'intentar obtenir uns menors temps de resposta amb qualitat dels resultats, amb la finalitat de donar altes de pacients abans, tractaments abans. Tot i així, la tecnologia és la que ens marca una mica el camí. Sembla ser que anem cap a un nou model de salut, on tots els pacients tenen una patologia crítica i urgent. En aquest nou escenari, el laboratori hauria de considerar totes les proves com a urgents, per tant, desapareixeria la separació entre el concepte de rutina o programat i urgències. La total automatització del laboratori pot ser una eina fonamental per resoldre les necessitats crítiques i cada vegada més exigents de la sanitat actual, i el que encara és més important, millorar els resultats dels pacients. Sembla ser que anem cap a un model on s'unifica tot i anem a laboratoris així 24 hores, integrats, robòtica, i la indústria del diagnòstic in vitro sembla ser que va cap aquí. Res més, moltes gràcies i espero que hagi estat per tots vosaltres molt profitosa aquest primer debat del simpòsium. Gràcies.